Bon dia a tothom. Jo, abans de res, doncs, voldria donar les gràcies a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya pel fet que m'hagin convidat a participar en aquesta sessió sobre la plusvàlua, sobre la situació actual de la plusvàlua i, sobretot, amb el terratrèmol que s'ha produït amb la publicació de la sentència del Constitucional del dia 26 d'octubre. I, com a conseqüència d'aquesta sentència, doncs, el Real Decret 26-2021 que es va publicar. Comparteixo una pantalla de Power. A veure. Bé, suposo que ja ho esteu veient. Abans de comentar i entrar en matèria directa, el que m'agradaria és explicar una miqueta els antecedents de per què hem arribat on estem arribant ara, en aquests moments, i el futur que ens vindrà, que són situacions que encara no queden gaire clares. A veure, els antecedents, arrosseguem el tema de la plusvàlua, la problemàtica en la gestió de la plusvàlua, des de l'any 2017, des de la sentència 59-2017, on ja, en aquell moment, es van declarar inconstitucionals una sèrie de preceptes, d'articles del text refós de la llei d'hisendes locals, però aquesta inconstitucionalitat només estava referida en aquells supòsits on realment no hagués un increment de valor en la venda d'un immoble, d'un terreny. Això era evident, perquè si nosaltres la plusvàlua el que fa és gravar els increments de valor, doncs si no hi ha increment de valor, evidentment no pot haver un gravamen i no pot haver una quota. Bueno, això es planteja per primera vegada en l'any 2017. Però ja el tribunal ja ens estava avisant de que havia un problema de fons. I aquest problema de fons era el que podia haver una vulneració, i de fet ho havia, una vulneració del principi de capacitat econòmica. I ja des del 2017 ens estan dient això. I a més estan dient, senyor legislador, fes el favor d'adequar la normativa a aquest principi de capacitat econòmica. Evidentment, el legislador en aquell moment, el govern no va fer absolutament res. En l'any 2019 tornem a lo mateix, però en aquest cas ja no tan sols es parla del principi de capacitat econòmica, de la seva vulneració, sinó també d'una hipotètica confiscatorietat de les quotes resultants. Per què? Perquè el tribunal ja comença a dir, vale, encara que puguin haver situacions d'increment de valor en la venda d'un immoble, a veure, si la quota resultant supera realment aquest increment obtingut, aquí hi ha una confiscatorietat. I, evidentment, hi ha una vulneració del principi de capacitat econòmica. I ens torna un altre cop a reiterar, sisplau, legislador, adequi la norma. Evidentment, com ho sabem, no van fer res. I aquest no van fer res ha donat com a resultat doncs, aquest terratrèmol que s'ha produït en la sentència del 26 d'octubre. Per què? Perquè ara ja sí que entren, ja que tu no has fet res, legislador, doncs mira, ara jo et diré el problema que hi ha. I el problema que hi ha quin és? Doncs que el sistema de càlcul de la base imposable de la plusvàlua és il·legal. I declaren inconstitucionals tots aquests preceptes, l'article 107.1, segon paràgraf, el 107.2a i el 107.4, amb els termes que ara us comentaré del fonament de jurídic 6è, no?, d'aquesta sentència. I aleshores, doncs bé, estan expulsant del que diuen de l'ordenament jurídic doncs aquesta sèrie d'articles. Això què implica? Expulsar de l'ordenament jurídic aquesta sèrie d'articles implica que jo, administració, no puc liquidar la plusvàlua, perquè ja no tinc els mitjans, no tinc el sistema per calcular quina és la base imposable. En què es fonamenta la sentència? Bàsicament, no entrarem a valorar cada fonament de dret, però bàsicament la sentència, el que se'ns està dient és que hi ha una vulneració de l'article 31 de la Constitució espanyola, d'aquest article parlaré bastant, i hi ha, evidentment, una vulneració del principi de capacitat econòmica que estableix aquest article 31 de la Constitució espanyola. I això per què? Doncs el tribunal el que ens diu
anem a veure. Hi ha supòsits de quotes que poden ser desproporcionades. La llei en cap moment diu quan una quota s'ha de considerar desproporcionada o no, però parlen de percentatges, de que si un 40, que si un 50, que si un 60%. Però l'important de la sentència és que entra a valorar un cas fins ara no plantejat que era, sí, hi ha increment de valor. Quan jo m'he venut a l'immoble, hi ha un increment de valor. Tinc una plusvàlua, he rebut una plusvàlua. El que passa que aquesta plusvàlua que jo he obtingut pot donar com a conseqüència, amb el sistema de càlcul que fins ara teníem, podia donar com a conseqüència que no es tingués en compte el principi de capacitat econòmica. I per què això? Doncs per una senzilla raó. Perquè potser la base imposable que nosaltres, administració, determinàvem amb una liquidació de plusvàlua, resulta que era superior o podia ser superior a la plusvàlua realment obtinguda jo amb la meva venda d'aquell immoble. Clar, si jo, com a administració, no tinc en compte la capacitat econòmica real manifestada per al contribuent en la venda d'aquest immoble, jo estic vulnerant el principi de capacitat econòmica. Què més diu el Tribunal Constitucional en la sentència? També fonamenta, i això és evident, això és molt evident, en què històricament la plusvàlua parteix, l'impost parteix d'una, diríem, una ficció. O sigui, sempre havíem pensat de que per al fet de tindre jo un immoble, en aquest cas un terreny, per al sol fet de tenir-ho, cada any aquest immoble anava incrementant de valor. I això era, doncs, ho donava tothom per sentat. I això, evidentment, ho donava tothom per sentat fins que va passar el que va passar, tota la bombolla immobiliària, tota la crisi del sector immobiliari, tot el que va passar a partir dels anys 2007-2008, que sabem perfectament. Clar, si jo estic gestionant un impost amb un càlcul d'una base imposable que parteix d'una ficció de que sempre s'incrementen el valor dels terrenys, a veure, això no és així. Això no és així com s'ha demostrat. Clar, i el tribunal ho diu. Què diu el tribunal també? Diu, escolta'm, és que el càlcul de la base imposable, de la plusvàlua, no té en compte la realitat del mercat immobiliari. Perquè parteix de la ficció de que sempre s'incrementarà. Que això és el que es feia amb la determinació de la base imposable. Recordeu-se que això amb l'IBI passa exactament el mateix, no? És a dir, fa molts anys enrere, doncs, recordeu-se que la llei de pressupostos generals de l'Estat anava incrementant l'IBI, normalment era un 2% cada any. Per què? Perquè els immobles pugen sempre de valor. I després resulta que quan va passar, doncs, tot el problema de la crisi econòmica amb la bombolla aquesta dels immobles, aleshores es van inventar, recordareu, els que esteu dintre de departaments de gestió o toqueu a l'IBI, es van inventar una cosa que era la sol·licitud dels ajuntaments per l'actualització dels coeficients de valors cadastrals. Que en lloc de fer una ponència de valors, jo me puc adherir i aleshores, pues, mira, si jo tinc una ponència que és dels anys 2007, 2008, etcètera, pues en aquests coeficients d'actualització de valors cadastrals, el valor cadastral me l'aniran baixant per tot el meu municipi. En canvi, si tinc una ponència molt antiga, aquest valor cadastral anirà pujant. És a dir, el que es pretenia, en definitiva, és adequar-se als preus de mercat. Vale, això en valida es va fer. En la plusvàlua, com continuem arrossegant, doncs, com el valor del sòl de cadastral i pot ser que l'increment real sigui inferior, doncs, el tribunal, doncs, és el que va dir. No? No estem adequant-se a la capacitat econòmica realment manifestada per al contribuent en el moment d'aquesta venda d'aquest immoble. Bé, què diu també el tribunal? Pues, precisament el que acaba dient, evidentment, és que no pot ser d'una altra manera, és que, escolta'm, el principi de capacitat econòmica ha de ser el criteri per al qual s'ha de basar la determinació de la base imposable de l'impost de la plusvàlua, de l'increment del valor, de terrenys, de naturalesa urbana. Això és més o menys la fonamentació que ens està fent el Tribunal Constitucional per a determinar i per al final dir que aquesta sèrie de preceptes s'han d'expulsar de l'ordenament jurídic
perquè no s'adequen en aquest principi. Després, amb el fonament de dret 6è, que és aquest d'aquí, que està textual, això ja us facilitaré doncs, aquesta informació, aquest PowerPoint, aquí dona els efectes. Això realment és el que ha produït el terratrèmol dintre del món de l'administració local amb els efectes i a l'abast d'aquesta sentència. Mirem. Quins són els efectes? Bueno, s'expulsa de l'ordenament jurídic aquests articles. Hem de tenir molt clar que expulsar de l'ordenament jurídic una sèrie d'articles d'una norma és tant com dir que aquests articles no han existit mai. Així de clar. No han existit mai. Em direu, bueno, i les liquidacions practicades? Bueno, claro, és que les liquidacions practicades, depenent de quin sigui l'abast d'aquesta sentència, es poden veure afectades totes o no. Ja ho veurem. En aquest supòsit, es marca una sèrie de condicionants perquè la gent, el ciutadà, no pugui al·legar aquesta sentència i ens comencin a demanar devolucions d'ingressos indeguts. Ara ho veurem. També diu el fonament de dret 6è, pues, que el típic, el que anava dient cada any, no? Pues, el legislador haurà de dur a terme les modificacions. Vale, ja les ha dut a terme, però ara sí. Per què? Perquè no en queda més remei. Perquè fins que no es modifiqués la regulació de l'abast imposable de la plusvàlua, els ajuntaments no podríem liquidar res. I, evidentment, més aviat que tard ho tenia que fer el govern. Bueno, doncs van publicar el Real Decret Llei 26-2021 de 8 de novembre. I el que us deia, estableix unes limitacions. Una sentència que no hagués determinat quin era l'abast d'aquesta decisió de declarar inconstitucional una sèrie d'articles, doncs podia haver implicat doncs que la gent ens comencés a demanar la devolució d'ingressos indeguts de tot el que s'ha pagat en els últims 4 anys. Jo suposo que el Tribunal Constitucional d'això era conscient i va establir una sèrie de limitacions. Una sèrie de limitacions que, per exemple, amb la primera de les sentències, a l'any 59-2017, no ho va fer. No ho va fer. En canvi, ara aquí sí que ho ha fet. Clar, perquè és que, si no, el problema que es venia a sobre era brutal. Què diu? Bueno, el primer punt, a l'A, és normal. Escolta, en totes aquelles situacions on hagi una resolució administrativa ferma o hagi una sentència judicial ferma, també, no poden ser atacades. És a dir, no podem presentar una reclamació basant-se en la sentència 182/2021 perquè estem davant d'una situació ferma i consentida. Vale, perfecto. Això què vol dir? Pues evidentment que totes les liquidacions que nosaltres hem practicat, hem notificat, han transcorregut els terminis per reclamar i no s'ha presentat cap reclamació, són situacions fermes i consentides, i aquest, el ciutadà aquí no ens pot dir res. A veure, la teoria és aquesta. Després la pràctica ja veurem el que passa. Què més? Vale. El punt B és que el detonant. Ens diu, a veure, el detonant cara al ciutadà, no cara a l'administració. Això també ha de quedar clar. Jo ara us parlaré des d'un punt de vista de l'administració, però també us puc dir des d'un punt de vista de ciutadà. No? El punt B el que diu és aquests efectes exclusius també tindran la consideració de situacions consolidades totes les liquidacions provisionals o definitives que no hagin estat impugnades abans del 26 d'octubre. I després, totes les autoliquidacions, la rectificació de les quals no s'hagi presentat abans del 26 d'octubre. Ara parlo des d'un punt de vista de l'administració. Això ens va bé. Per què? Perquè si no hagués aquesta limitació als efectes de la sentència, és a dir, efectes retroactius de la sentència, si no hagués aquesta limitació, totes les autoliquidacions realitzades en els últims 4 anys, els ciutadans podria demanar la devolució d'ingressos indeguts. Totes. Clar, jo suposo que en el seu moment el tribunal això s'ho plantegen. Clar,
Si no posem aquesta limitació, és una suposició, eh? Si no posem aquesta limitació, doncs pot haver un delta baix efectes dels ingressos de les administracions locals, perquè bueno, imaginem-se que ens demanen els últims 4 anys de totes les autoliquidacions que s'han practicat. No així de liquidacions, perquè clar, el tema de les liquidacions, si hi ha fermesa, doncs ja seria diferent. Bueno, estableixen aquestes limitacions. Bé, com a administració, vale, perfecto, perfecto, hasta cierto punto, perquè aquí només parla d'aquestes situacions consolidades. I què passa amb les situacions no consolidades? Bueno, ara ho veurem. Però des d'un punt de vista d'un ciutadà, clar, anem a veure. Per mi, penseu que aquesta sentència ha rebut crítiques. Ha rebut crítiques en dos aspectes fonamentals. Un, els efectes a partir del dia 26 d'octubre. Per què el 26 d'octubre? I dos, no es fonamenta en cap moment el per què aquestes liquidacions provisionals o definitives o aquestes autoliquidacions que jo no hagi demanat la rectificació abans del 26 d'octubre, per què hi ha aquesta limitació? Això no es fonamenta en la sentència. Es diu que esto es así y adiós muy buenas. Clar, a nivell doctrinal, doncs, bueno, s'està plantejant, aquí entenem que faltaria una fonamentació i el motiu és evident. Penseu que aquest punt està limitant els drets que tenen els ciutadans. És a dir, per mi hi ha una vulneració del principi de confiança legítima que aleshores prové del principi de seguretat jurídica. Jo com a ciutadà sé que si jo presento una autoliquidació, tinc 4 anys per demanar la rectificació. O sigui, els càlculs em perjudiquen, no?, a l'hora de fer-la. En aquesta sentència del Constitucional, aquesta limitació, aquest dret que jo tinc, se l'estan carregant. Perquè resulta que jo vaig presentar una autoliquidació el mes de juliol de l'any 2021 a l'Ajuntament de Barcelona. Jo sé, al principi de confiança legítima, que la realitat és que jo tinc 4 anys per poder rectificar si no sé què, i ara resulta que el Tribunal Constitucional me dice que no lo puedo hacer porque como no lo hice antes del 26 d'octubre, ara ja no puedo. Per mi això és molt fort, perquè fixeu-se que el tribunal està dient que totes les liquidacions que s'han fet en aquest sistema de càlcul que teníem fins ara són il·legals. Són inconstitucionals, totes. Però resulta que jo, per aquest principi de confiança legítima, crec, que bueno, puc rectificar, doncs ara resulta que em diuen que no. Bueno, suposo que aquesta limitació a un dret fonamental com és aquest meu, què més que s'hagués fonamentat en la sentència? Que s'hagués dit el per què es fa això? Ens agradarà o no ens agradarà? Però almenys ho fonamento. I això no ho han fet. Vale. Què implica efectes dels procediments de gestió tributària aquesta sentència, els efectes, eh? El terratrèmol que es produeix. Bueno, anem mirant punt per punt. A veure, període comprès entre la data de la sentència i l'entrada en vigor del Real Decret. El Real Decret Llei 26/2021 no contempla efectes retroactius. No ho contempla. Aleshores, què vol dir? Bueno, doncs vol dir que des de la data de la sentència, 26 d'octubre, fins la publicació i l'entrada en vigor del Real Decret, el Real Decret entra en vigor el dia 10 de novembre, doncs entre el 26 i el 9 del 11, el 9 de novembre, no es pot liquidar res, no es pot autoliquidar res. Hi ha un vacío legal. No hi ha sistema de càlcul. No hi ha sistema de càlcul. Aleshores, pues, què passa? Pues mira, a la gent que han realitzat fets imposables entre aquestes dates li s'ha tocat la loteria. Per què no han de pagar la plusvàlua? Perquè no teníem sistema per calcular-la.
Bueno, i si pel que sigui jo tenia una seu electrònica on no vaig, la vaig bloquejar o, escolta'm, vam fer liquidacions, les vam notificar, què passa? Pues, evidentment, si s'ha fet una liquidació o una autoliquidació s'ha presentat i s'ha ingressat dintre d'aquestes dates, s'haurà d'anul·lar o l'autoliquidació deixar-se sense efectes i si hi ha un ingrés, aquests pagaments s'hauran de retornar. Jo aquí, amb el PowerPoint, us poso s'hauran de retornar, punto, i no digo nada más. No digo nada más perquè aquí hi ha una miqueta de polèmica, no? Hi ha gent, jo considero que aquestes devolucions s'han de fer amb interessos de demora perquè són ingressos indeguts i s'haurien de retornar amb interessos de demora. Hi ha qui considera que, escolta'm, jo vaig aplicar la plusvàlua amb la normativa existent en aquell moment i, evidentment, per mi això és un ingrés degut i retornaré sense interessos. Discrepo total i absolutament. No pots al·legar normativa deguda. Precisament per què? Perquè és que el Constitucional ha declarat que això era il·legal, era inconstitucional. No existeixen aquests articles. Aleshores, no pots al·legar en cap moment que estiguem davant d'una situació d'un ingrés degut. Si és inconstitucional, com pot ser indegut? No, no, per mi és indegut i entenc que ha d'anar amb interessos de mora. Ja hi ha diverses sentències de jutjats i del TSJ d'aquí de Catalunya que així ho estan dient, eh? Que les devolucions s'han de fer en interessos de demora. Molt bé. Aquí us he comentat, doncs, aquest període, no? Entre la data de la sentència i l'entrada en vigor. Us he de dir que també hi ha companys de feina, catedràtics de dret financer i tributari, que diuen que, bueno, lo de la data de la sentència no està fonamentat. És cert que es pot fer, però també és cert que l'article 38 de la Llei Orgànica del Tribunal Constitucional estableix que els efectes erga omnes davant de tothom són a partir de la data de la publicació de la sentència en el Butlletí Oficial de l'Estat. Recordem que la sentència es va publicar el dia 25 de novembre i el Real Decret va entrar en vigor el dia 10 de novembre, que no habría vacío legal. Pero bueno, haya o no haya vacío legal, el problema es, bueno, ¿cómo calculo la base imponible si el Real Decret Llei no té efectes retroactius? Bé. Més efectes. Aquest inquietant, molt inquietant. Fets imposables anteriors a la data de la sentència del Tribunal Constitucional, que no s'hagin liquidat ni s'hagin autoliquidat. Aquests efectes que ara us estic comentant i que tindreu aquí en el Power, en la documentació, són els efectes que pràcticament el 99,9% de la gent creu que són els que es generen després d'una lectura de la sentència del Tribunal Constitucional. El 99% de la gent creu això. Això què vol dir? Això vol dir que semblaria que tots estem d'acord en que tots els fets imposables que s'hagin realitzat abans del 26 d'octubre, abans del 26 d'octubre, però jo, administració, jo, ajuntament, encara no havia liquidat, doncs ara ja no ho podré fer. Això és molt fort, eh? Per sort, aquells ajuntaments que vagin al dia en les seves liquidacions, que no tenen res pendent, enhorabuena. Ara, la immensa majoria d'administracions, d'ajuntaments, d'organismes de gestió, el mateix organisme de gestió tributària de la Diputació de Barcelona, on jo estic, tenim un decalatge. Tenim un decalatge perquè la llei ens permet tenir un decalatge. Jo tinc 4 anys per liquidar. I és factible i és possible que no vagi al dia. Bé, doncs ara què passarà? Doncs ara passarà que totes aquestes liquidacions que jo hauria d'haver fet, però que no he pogut fer, ja no les puc practicar. No puc exigir l'impost. Ni es poden presentar autoliquidacions
per fets imposables anteriors al 26 d'octubre. I això, de veritat, des d'un punt de vista de l'administració, això és impresentable. És impresentable. Fixeu-vos que amb aquesta sentència el que està passant què és? Es penalitza amb el contribuent que compleixen les seves obligacions tributàries. Jo sóc un bon ciutadà, jo em vaig vendre un immoble, jo vaig presentar l'autoliquidació, jo vaig ingressar l'autoliquidació, resulta que pensava que tenia 4 anys per poder reclamar, me'ls han fotut perquè m'han dit que no, i en canvi el veí del costat, que no va presentar l'autoliquidació perquè jo no pago impostos i no li va donar la gana de fer absolutament res ni presentar declaracions, resulta que aquest senyor va salir de rositas i no va pagar absolutament nada. I jo no li podré exigir que pagui. Perquè el sistema de càlcul ha estat expulsat de l'ordenament jurídic. I això, us he de dir, de que són molts milions d'euros, molts milions, que els ajuntaments perdran perquè no podran practicar això. Evidentment, repeteixo, els que aneu al dia, enhorabona, enhorabona. Però els que no anem al dia, ho patirem, perquè aquesta és la realitat. No tinc base de càlcul, no ho puc exigir. Ara bé, repeteixo, principi aquest de justícia tributària, ni uno, ni un. Perquè el que cumple, paga. El que no cumple, este no va pagar. Le ha tocado la loteria. Bueno, això no ho tinc clar. A veure, remarco això per una cosa que us diré a partir d'ara, després. Espero que ho remarco, aquesta idea del principi de justícia tributària. Però, en principi, us dic, no podem practicar aquestes liquidacions. Tot això ho hem perdut. Però, bueno, aquí els problemes no acaben. Els problemes no acaben. Tercer, liquidacions que s'hagin aprovat abans del 26 d'octubre, abans de la sentència, però que s'han notificat amb posterioritat. Això també passa. Pot passar perfectament. Jo puc practicar una liquidació el dia 20 d'octubre, abans de la sentència, i el meu procediment informàtic automatitzat me la notifica, l'envia al notificador i resulta que el contribuent la rep el dia 28 d'octubre. Què passa en aquests supòsits? Bé, aquí jo entenc que el que hem d'anar és a la llei 39/2015 de procediment administratiu comú. Hi ha actes administratius que la seva eficàcia queda condicionada a la seva posterior notificació. Evidentment, aquestes liquidacions que s'hagin fet abans del 26 però que s'hagin notificat amb posterioritat al 26 s'hauran d'anul·lar. I si correspon, retornar amb interessos de demora. Què més? També, aquí també tenim un altre problema. Afecta sobre els procediments de revisió. És a dir, tots els recursos, totes les sol·licituds de rectificació d'autoliquidacions, tots aquests procediments de revisió, tot el que tenim per fer. A veure. Anem a veure. Quan estem davant de liquidacions i autoliquidacions fermes, és a dir, autoliquidacions que ja han passat més de 4 anys, liquidacions que ja ha passat el termini per poder impugnar i tal, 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 aquestes no es poden revisar. Evidentment, el ciutadà no ens pot dir «devuélvame el dinero de esta plusvalía que pagué hace 4 años». No. A veure, no la teoria. La pràctica quina és? Nosaltres amb l'organisme, des del dia 26 d'octubre, ja no sé si portem 2.000 o 3.000 recursos, de veritat, perquè cada dia entra en la tira, de gent que ens està demanant la devolució d'ingressos indeguts per situacions que ja són fermes. Evidentment, en aquests casos, haurem d'inadmetre a tràmit el recurs per extemporani i, a més, ho fonamentarem també en la sentència del Constitucional que diu que les situacions consolidades no poden utilitzar com a fonamentació la sentència 182. D'acord. Molt bé, en aquest cas, efectes econòmics no hi ha cap problema, però efectes de gestió hi ha problemes perquè no s'entren molts recursos. Perquè, evidentment, la gent, l'únic que s'ha enterat és no,
se ha declarado inconstitucional la plusvalía. Ah, bueno, pues mira, yo lo que he pagado voy a pedir que me lo devuelvan. No, mírate bien la sentencia. No, es que mi cuñado me lo ha dicho. Bueno, pues tu cuñado que se dedique a otra cosa. Situaciones consolidadas. No podran revisar-se, perquè és aquest punt B que us deia abans, totes les liquidacions que no hagin estat impugnades abans del 26 d'octubre. Encara que tinguin dret a impugnar. Imagina't que jo vaig notificar una liquidació el dia 20 d'octubre, aquest senyor fins al dia 20 de novembre podia haver impugnat? Pues no, no, perquè són situacions consolidades. I totes les autoliquidacions que no s'hagi sol·licitat la rectificació abans del dia 26 tampoc podran sol·licitar-la fonamentant-se en aquesta sentència. Vale? El que dèiem abans. Vale. Aquestes situacions consolidades no es poden revisar. Però què passa en tot el que no està consolidat? És a dir, què passa en totes aquelles liquidacions i autoliquidacions que no són fermes, recursos, sol·licituds de rectificació, que s'hagin presentat abans del 26 d'octubre, i poso jo aquí, dins de termini, evidentment, perquè si em presenten un recurs el dia 15 de setembre de l'any 2021, però aquest recurs era contra una liquidació i ja ha transcorregut el termini per imposar el recurs, el termini d'un mes, evidentment no l'admetré a tràmit per extemporani. Aquí parlo de situacions que realment estaven dins de termini, tant en autoliquidacions com en liquidacions. Què passa en totes aquestes situacions? Bé, d'una interpretació a senso contrari del que diu la sentència del Tribunal Constitucional, evidentment, si són situacions no consolidades, no consolidades, implica que per la revisió d'aquests recursos, d'aquestes sol·licituds de rectificació, jo no puc utilitzar els articles que han estat expulsats de l'ordenament jurídic. És a dir, no puc determinar la base imposable. I com el Real Decret no té efectes retroactius, què implica això? Doncs implica que tots els recursos dins de termini, repeteixo, que tenim presentats abans del 26 d'octubre i que no hem resolt, s'han d'estimar parcialment anul·lant la liquidació. Bueno. I si ha pagado, hemos de devolver con intereses de demora. Tots els recursos i sol·licituds que estiguin pendentes de resoldre i que s'hagin presentat, repeteixo, abans del 26 d'octubre. Tot això s'ha d'anul·lar i retornar. Amb l'organisme tenim més de 11.000 recursos i estem parlant de més de 60 milions d'euros. Això és just? No. Per mi, no. I us posaré un exemple. A veure, és una tonteria, però podria passar o podria haver passat. Imagineu-vos que jo el dia 25 d'octubre, un dia abans de la publicació de la sentència, rebo d'un organisme de gestió, d'un ajuntament, una liquidació, la notificació d'una liquidació de plusvàlua, i jo m'indigno. Me'n vaig a la seu electrònica d'aquest ajuntament i a les 11:30 de la nit del dia 25 presento un recurs on dic: acabo de recibir no sé qué la plusvalía, esto es desproporcionado, no me parece bien el importe y solicito que se calcule de nuevo. Es decir, fundamentación cap ni una chorrada, lo que acabo de decir. Pero he presentado un papelito, recurso, el día 25 a las 11:30 de la noche. Ah, qué bien, aquel señor para decirme que esta chorrada li haurem d'anul·lar la liquidació i, si ha pagat, li haurem de retornar amb interessos de demora. Pues això és el que hi ha. I això també és molt, molt, molt preocupant.
Havia un company que em deia, bueno, no, és que jo amb el meu ajuntament només tinc tres recursos pendents de resoldre. Hòsties, quina sort que tens. Jo tinc 11.000 a la Diputació. Perquè, clar, no gestiono un ajuntament, gestiono 300. Pues vaya, qué bonito. Bé, pues aquesta és una, també, dels efectes del terratrèmol de la sentència del Tribunal Constitucional. Ja dic, em sembla impresentable que això, no? Que per el fet de presentar un paper, pues, que este senyor, sense cap mena de fonamentació, pues, li tingui que anul·lar i retornar. Després, presentació de recursos i sol·licituds de rectificació en fonamentació a les sentències de l'any 17 i l'any 19. Atento, en aquests casos sí que es pot fer. Aquí no entra, no juga això que us deia del 26 d'octubre abans o no. No. Jo no puc presentar res fonamentant-me en aquesta sentència del 182. Però el que sí que puc fer, si, per exemple, vaig practicar una autoliquidació en el mes de setembre o en el mes de juny de l'any 2020, és sol·licitar una rectificació basant-me, per exemple, en la sentència del 59-2017, per exemple, que no ha habido incremento, i demostrant-lo. Això sí que es pot fer, eh? Això sí. C. A veure, efectes amb els procediments de verificació d'autoliquidacions i comprovació limitada. Escolta'm, Josep Maria, és que ara, clar, jo estava tramitant uns procediments de verificació, de comprovació d'una sèrie d'autoliquidacions que s'han presentat, autoliquidacions, evidentment, de fets imposables d'abans del 26 d'octubre, què faig ara amb ells? Res, no es poden fer. Els has d'aturar. Han de finalitzar aquests procediments. Per què? Perquè, repeteixo, com han estat expulsats de l'ordenament jurídic aquesta sèrie d'articles, i jo, en aquest procediment de verificació, he d'acabar practicant una liquidació, si és que el declarat no s'adequa a la realitat, aquesta liquidació, com és un fet imposable d'abans del 26 d'octubre, no pots utilitzar la normativa anterior, perquè ha sido expulsada de l'ordenament jurídic. Total, lo siento mucho, no puedes hacer nada. Y como no puedes aplicar el Real Decreto con efectos retroactivos, pues adiós, muy buenas. Tots aquests procediments han finalitzat, s'han acabat. Caducidad, 6 meses. Adiós. Efectes amb l'àmbit recaptatori. Això també és molt fort. No es veuen afectats. A veure, què vol dir no es veuen afectats per la sentència? Bueno, estem davant de situacions fermes i consentides. Si estan en via executiva, evidentment, es va notificar en el seu moment la sentència, es va notificar en el seu moment la provisió de constrenyiment i ara li estem embargant les comptes corrents. Punto. Pues el senyor no pot al·legar, oiga, que esto ha sido declarado inconstitucional. Sí, sí, no, perdone, pero su situación es una situación consolidada, es firme y no puede utilizar esta sentencia y lo siento mucho, paga o le embargo. Claro, això és lo bonic, la realitat. Ara bé, aquells que treballeu atenent al públic, aquells que treballeu atenent al públic i que esteu en l'àmbit de la recaptació, imagineu-se el que és haver-li de dir a un ciutadà de que sí, el Tribunal Constitucional ha dicho que todas las liquidaciones de plusvalía con el sistema de cálculo anterior es inconstitucional. Sí, sí, lo sé. Pero bueno, ha dicho que las situaciones firmes no se pueden atacar. Ah, o sea que usted me embarga las cuentas corrientes sabiendo que esta base imponible es inconstitucional. Pues sí. I aleshores, evidentment, se'n recordaran de vosaltres i de la vostra família. Evidentment, però les coses són com són. Ens agradin o no ens agradin. Real decret. Paro. Me paro en esta pàgina, no, en l'anterior. Me paro aquí. Bé, això que us acabo de comentar, aquests efectes, és el que el 99,9% de la gent del món de l'àmbit local, catedràtics, professors, magistrats, perquè he anat participant en altres sessions com oient o m'han convidat també com en aquesta d'avui, he anat escoltant.
I aleshores doncs, va haver un dia que en una d'aquestes sessions va haver un senyor que es diu Josep Maria Guas que va dir, ah, no, jo no estic d'acord. Què està fent la Diputació de Barcelona, l'organisme de gestió tributària i, per exemple, l'Ajuntament de Barcelona? A veure, per aquest principi de justícia tributària, a nosaltres considerem que s'ha d'aplicar amb efectes retroactius el Real Decret 26/2021. És a dir, aquests fets imposables que s'han realitzat, nosaltres considerem que s'han de liquidar amb la nova normativa, que la gent no pot salir de rositas. Així mateix, amb els recursos que se'ns presenten, es pot fer una estimació parcial donant de baixa la liquidació errònia, però practicant una nova d'acord amb el Real Decret. I en tot cas, aquestes dues liquidacions, una se compensa con la otra i el excedente se pone a disposició del subjecte passiu. Ah, i això per què? Perquè us dona la gana, així? Perquè no t'agrada que hi hagi gent que no pagui els impostos? No, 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 evidentment no és això. Ho estem fonamentant jurídicament. És a dir, nosaltres, en aquests moments, la Diputació de Barcelona, l'organisme de gestió tributària, els contenciosos que tenim, estem defensant jurídicament aquesta aplicació retroactiva del Real Decret 26/2021. I ho fonamentem. I ho fonamentem. És a dir, nosaltres, què és el que estem dient? Anem a veure. La interpretació de la normativa tributària, en general, ha de ser sempre una interpretació que estigui d'acord, en consonància, amb la Constitució espanyola. I aquí, quin és el precepte fonamental? L'article 31.1, que abans us he dit que aniria repetint en la intervenció d'avui de la Constitució. Aquest article 31.1, ja sabeu que és aquí, que fa referència que tothom contribuirà al sosteniment de les despeses públiques, tothom contribuirà al sosteniment de les despeses públiques d'acord amb la seva capacitat econòmica. Però ho repeteixo, tothom ha de contribuir. Bé, aleshores, si la interpretació de la normativa jurídica ha de ser en consonància amb la Constitució, que no pot ser d'una altra manera, el que no pot ser és que d'una sentència del Constitucional i d'un Real Decret publicat hagin situacions jurídiques, fets imposables, que no tributin. Quan es realitza un fet imposable, genera automàticament una obligació tributària. I aquesta obligació tributària què comporta? Un ingrés a les arques públiques. Hecho imponible, obligació tributària, quota. Això és el que diu l'article 31.1. Tothom contribuirà al sosteniment d'aquestes despeses d'acord en la seva capacitat econòmica. Nosaltres el que diem i defensem davant dels tribunals és que la sentència del Tribunal Constitucional no ha expulsat de l'ordenament jurídic l'impost de la plusvàlua. No. El que ha expulsat ha estat el sistema de càlcul. La plusvàlua era tan constitucional en l'any 2015 com ara. El fet imposable no s'ha modificat, continua sent el mateix, l'increment del valor dels terrenys. No s'ha modificat el meritament, no s'ha modificat el subjecte passiu, no s'ha modificat la quota, no s'ha modificat el tipus de gravamen. Tots aquests paràmetres del càlcul continuen sent els mateixos que havien abans. L'únic que s'ha modificat ha estat el sistema de càlcul de la base imposable. Aleshores, nosaltres què diem? A veure, el que no pot ser és que d'una normativa fets imposables que generen obligacions tributàries no s'ingressin. Nosaltres considerem que, malgrat que el Real Decret no ho diu textualment, tampoc diu el contrari, la Constitució el que està dient és que no tindran mai caràcter retroactiu aquelles normes sancionadores. I, evidentment, els tributs no són normes sancionadores. Això ho ha dit per activa i per passiva el Tribunal Suprem i el Tribunal Constitucional. Aleshores entenem que s'ha d'aplicar en caràcter retroactiu.
Repeteixo, perquè hi ha un fet imposable que s'ha realitzat. Fet imposable que existia abans de la sentència i després de la sentència. I si hi ha un fet imposable, què he de fer? El que us deia, l'he de calcular en base, això sí, amb el nou Real Decret, perquè jo no puc utilitzar les normes que han estat declarades inconstitucionals, i en la resolució de recursos ho he de fer d'acord amb el Real Decret Llei. És a dir, aplicar efectes retroactius. Bé, això és aplicar, en definitiva, el que diu l'article 31 de la Constitució. Bé, aquesta és la postura que nosaltres estem utilitzant. L'Ajuntament de Barcelona també ho està fent. Fins i tot el Consell Tributari de l'Ajuntament de Barcelona ja ha publicat doncs, un informe on diu més o menys el que us acabo de comentar ara. Més o menys doncs, parla d'això. I és el que estem fent. Optimistes. Ostres, aleshores, m'estàs dient que vosaltres a la Diputació doncs, no retornareu res i fareu les liquidacions que teniu pendentes de fer? Optimistes? No. No som optimistes. No som optimistes perquè de moment ja tenim diverses sentències, algunes d'elles del TSJ, que ja ens estan dient que, a veure, mira, us vaig a llegir una que tinc aquí perquè és curiós, no? Diu, en efecto, la sala és del TSJ, aquesta, i és d'ara, de mitjans de gener. En efecto, la sala no comparte las conclusiones del organismo apelado, aun reconociendo su esfuerzo argumental. Sí, reconeixen que sí, os lo estáis currando, os podemos entender. Pero diu, no las comparte. Pero diu, porque de seguir este razonamiento, en realidad se veía, se vaciaría de contenido las previsiones del Tribunal Constitucional sobre el alcance y efectos de la declaración de inconstitucionalidad. Escolteu-me, mira, us esteu esforçant molt, ho esteu fent molt bé, però mira, no compartim la vostra fonamentació. A veure, jo el que no comparteixo és aquest final, no? Diu, això que diu al final, ja que se vaciaría de contenido las previsiones del Tribunal Constitucional. No. No se vacían de contenido, ni mucho menos. Ni mucho menos. ¿Por qué? Porque yo estoy anulando la liquidación que he hecho con un sistema de cálculo incorrecto, pero estoy practicando una nueva liquidación de acuerdo al Real Decret, y aquel Real Decret té, está en consonancia amb el principi de capacitat econòmica. Aleshores, no ho estic buidant de contingut, no. Ho estic fent bé. Tinc ara en compte el principi de capacitat econòmica. Però, bueno, és el que hi ha. Jo m'he anat mirant sentències de tot Espanya i totes van per aquest camí. És a dir, fins i tot us he de dir que el Tribunal Suprem, això, la importància ve perquè és del Tribunal Suprem, ja ha admès a tràmit recursos de cassació per pèrdua sobrevinguda de l'interès cassacional com a conseqüència de la sentència 182-2021. Ja sigui, el Constitucional ja t'està dient, mira, escolta'm, no fa falta que presentis cassació en interès per a realització de doctrina administrativa de jurisprudència del Suprem perquè, mira, el Constitucional ha deixat les coses molt clares. És a dir, en definitiva, jo, optimista, no ho soc. Amb l'organisme creiem que aquests efectes que us acabo de comentar ara, aquests catastròfics efectes, al final és el que pertocarà. No obstant, tampoc hem de ser pessimistes dintre de l'àmbit de l'administració, hem de recordar que el Real Decret Llei, el 26-2021, es va convalidar el 2 de desembre, però es va convalidar amb la tramitació per projecte de llei de caràcter urgent. I això què vol dir? Vol dir que ara, aquest matí, abans d'entrar en la sessió, m'he mirat al Congrés, estan prorrogant els terminis aquests que diuen d'enmiendes. Ara l'han prorrogat fins al 9 de febrer. Dic que en aquest projecte de llei, què passaria si s'estableix efectes retroactius de la norma? Clar, si s'estableixen efectes retroactius
en aquest projecte de llei, aleshores ho tenim tot salvat. Podem practicar liquidacions que ens queden pendentes per fer i el tema dels recursos ho podríem resoldre donant de baixa, fent noves liquidacions, compensant, etc. Això ho dic perquè en foros com la Federació Espanyola de Municipis i Províncies això s'ha plantejat. O sigui, demanar-li al govern que en el projecte de llei pues, que es puguin donar efectes retroactius. Més que res, pues, per això, per les pèrdues econòmiques, que després comentaré, que implica tant la sentència com el nou Real Decret. Es donaran? De veritat que no ho sé. No sé si es donaran o no es donaran. Jo no sóc també en aquest aspecte gaire optimista i crec, malauradament, que al final potser haurem d'acabar pues, això, no? Sense poder practicar i sense poder i havent de retornar tots els recursos que tenim pendents de resoldre per manca de possibilitat de practicar la liquidació. Això és un delta baix econòmic per als ajuntaments, però, com diré en l'apartat de conclusions, encara tenim l'esperança de la compensació. Ja parlarem. Bé, dit això, entrem, continuem en matèria amb el tema aquest del Real Decret, no? El que seria la normativa nova actual que es regula amb el càlcul de la base imposable. Aquest Real Decret, com no podia ser de cap altra manera, o sigui, aquella advertència que el tribunal li deia al legislador, venga, legisla i haz el favor de fer-lo conforme a este principi de capacitat econòmica, aquest Real Decret, pues, el que fa és modificar dos aspectes fins ara. Un d'ells que no existia, és un nou supòsit de no subjecció, i l'altre és el nou sistema de càlcul, que veureu que és un càlcul dual de la base imposable de la plusvàlua. Hem de tenir en compte, això ja s'ha remarcat, que no estem davant de la creació d'un nou tribut. Això a l'exposició de motius ja ho diu clarament, és només una modificació. Va entrar en vigor el dia 10 de novembre del 2021. A partir del 10 de novembre del 2021, pues, totes les administracions ens hem de posar les piles, ja sigui per seus electròniques, pues, per als càlculs de les autoliquidacions, perquè el ciutadà ho pugui fer, i com això costa més o costa menys, perquè aquí de per mig està el món de la informàtica, pues, bueno, mentre tant, què hago? Pues mira, me van presentant declaracions i després ja veurem què faig amb aquestes declaracions que m'han presentat, perquè, clar, la gent es vol autoliquidar i no pot. Vale, ja veurem què farem. Primer, regula un nou supòsit de no subjecció. Bé, a veure, de fet, aquest nou supòsit de no subjecció ja existia des de la sentència 59/2017. Des d'aquell moment, doncs, evidentment, ja ens estaven presentant declaracions de no subjecció o ja ens estaven demanant rectificacions d'autoliquidacions perquè, oye, no ha habido incremento. Vale, o sigui, de fet, això ja existia. Bé, el que passa que ara es regula d'una forma molt més concisa i més clara, en definitiva, més fàcil per gestionar nosaltres en l'administració. L'interessat ho haurà d'acreditar, evidentment, aportant els corresponents títols, el de transmissió i el d'adquisició. És a dir, la càrrega de la prova va amb ell. Però ho ha d'acreditar ell. És a dir, quan l'interessat, el subjecte passiu, presenti una declaració i ens al·legui en aquesta declaració que no hi ha increment, amb la qual cosa sol·licita la no subjecció, s'haurà d'apartar el títol de compra de l'immoble i el títol de venda. Per nosaltres, aleshores, calcular. Igualment, com no podria ser d'altra manera, l'administració, sempre a efectes de determinar si hi ha o no hi ha increment, pot agafar el major dels preus que siguin el que ja consti amb els títols, les escritures, o bé el que sigui comprovat per part de l'administració. Ara, per exemple, sé que l'Agència Tributària de Catalunya està fent convenis amb els organismes de les diputacions, i etc. No sé si amb ajuntaments també, efectes de col·laborar amb l'intercanvi d'informació tributària. Nosaltres haurem de facilitar-los també una sèrie de dades que ens demanen i ells
ens facilitaran, entre altres, per exemple, comprovacions de valors, efectes de transmissions patrimonials, successions, donacions, etc. I això, efectes de la plusvàlua, ens interessa. Per a la determinació del valor, aquest valor, no es computaran les despeses o tributs que gravin dites operacions. Aquí jo us he posat un recull de sentències del Suprem que el que ve a dir és això. A veure, el valor que s'ha de tenir en compte per determinar si hi ha hagut o no increment és el que figura en el títol, a l'escritura. No podem afegir, el subjecte passiu, el que no pot és afegir despeses de notari, costos d'urbanització, no sé què, gastos del registre, impostos, no sé... No, això no ho pot afegir. Què més? Perdó. Què passa en aquells supòsits on la transmissió no és d'un terreny, sinó que és d'una construcció? Bé, aleshores, en aquests casos, per determinar quin és el valor del sòl, què ens diu la norma? Doncs mira, haurem d'anar a la referència cadastral d'aquest immoble, haurem de veure quina és la proporció entre el valor del sòl en relació al valor cadastral total, i aquesta proporció és la que aplicarem amb els títols que ens ha presentat el contribuent. Mirem un exemple. Imagineu-vos que una referència cadastral X, en l'any 2022, té un valor cadastral del sòl de 120.000 euros, té un valor cadastral de la construcció de 180.000, valor cadastral total 300.000, amb la qual cosa el valor cadastral del sòl, la seva proporció és un 40%. Bueno, doncs aquest 40% és el que he d'aplicar amb l'import de la compra i l'import de la venda per determinar quin és el valor del sòl. Aleshores, aquí tenim una escritura que en l'any 2000 no sé què doncs van ser 425.000 euros, el 40% implicarien 170.000. Aquests 170.000 és el que considerem valor del sòl. La transmissió la van fer en l'any 2022, van vendre per 400.000 euros, el 40% serien 160.000. Evidentment, aquí hi ha un decrement. Bueno, doncs el contribuent ja m'ha demostrat que no hi ha increment amb el valor dels terrenys, en la qual cosa estem davant d'un supòsit de no subjecció. Mirant aquest exemple, perquè això també s'ha plantejat en sessions de treball, és ja veurem si això es modifica amb el projecte de llei. Clar, podria semblar no adequat a l'utilitzar aquest 40% en aquest cas, és a dir, utilitzar la proporció que té el sòl en relació al total valor cadastral, la mateixa proporció tant en l'any de la venda, en l'any del meritament, com en l'any de compra. Clar, aquí hi ha gent que diu, i jo entenc que en tota la raó, escolta'm, per què estic aplicant la mateixa proporció? Perquè potser quan jo vaig comprar aquest immoble, en l'any 2000, la proporció entre el valor del sòl i el valor cadastral era diferent, no era el 40. Era del 30 o era del 50. Bé, això s'ha plantejat. Ja dic, no sé si es modificarà o no, però no sembla gaire just utilitzar el mateix percentatge, però bueno, és el que diu ara en aquests moments la llei. Quan estiguem parlant de supòsits de declaració de no subjecció en adquisicions a títol lucratiu, aleshores els valors a comparar seran els declarats efectes de successions i donacions o el comprovat per l'administració, en aquest cas, per exemple, l'Agència Tributària de Catalunya. En aquest supòsit, ja dic, anem a lo declarat efectes de successió i no lo dels títols. I després, per últim, això també és una novetat, en la posterior transmissió que es faci d'aquest immoble, aquests anys, en aquest exemple, des de l'any 2000 fins a l'any 2022, no es tindran en compte per a la posterior transmissió efectes de determinar el coeficient que s'ha d'aplicar. No es tindran en compte. Això també és una novetat perquè abans això no es plantejava. Molt bé. El supòsit, en aquest cas, el més important, no? La modificació bàsica i fonamental és aquesta, el càlcul de la base imposable. El càlcul de la base imposable, que com es deia, té en consideració el principi de capacitat econòmica. I això ho veurem
per què diem que té en consideració aquest principi de capacitat econòmica, cosa que abans no passava. Ara ho veurem. Primer, el que es planteja són dues possibilitats per la determinació de la base imposable. Hi ha la que diríem la base objectiva, ja veurem el que és, i després hi ha la base real. La base objectiva és la que fa l'administració. Sempre. La que fa l'administració. La base real és la que pot fer l'administració, però a instància del subjecte passiu. Això és important. A instància del subjecte passiu. És a dir, és ell el que m'ha de dir a mi. No. Vull que em calculis la plusvàlua i m'agafis com a base imposable a l'increment real que jo he obtingut. Per això sempre és instància del ciutadà. Bé, aleshores, amb el càlcul del que diem, això, aquest càlcul per part de l'administració, la base objectiva, jo l'anomeno càlcul estàndard. Abans parlava d'un càlcul optatiu i bueno, crec que la terminologia optativa no era correcta, perquè donaria a entendre que jo puc escoger entre dues coses. No. L'administració sempre ha de fer el càlcul de la base imposable d'acord amb el càlcul objectiu. Problema. Problema. Si estem en el règim d'autoliquidació, no es planteja cap problema. Cap ni un. Per què? Jo entenc que tots els organismes de gestió, ajuntaments, si esteu, teniu el règim d'autoliquidació, i es pot fer a través de la seu electrònica vostra, de l'Ajuntament o del vostre organisme, el que sigui, és igual. El que nosaltres estem plantejant a la Diputació de Barcelona, que és, mira, jo entraré, m'identificaré, emplenaré una sèrie de dades que em demanen per poder fer l'autoliquidació i automàticament l'aplicatiu em donarà amb la pantalla els dos sistemes de càlcul. L'objectiu, que és el que hauria de fer jo administració, i el de la base real. I aleshores el ciutadà veurà al final de tot que la quota a pagar en el sistema objetivo són 1.000 euros i en el sistema real són 800. Bueno, escollirà el de 800. Per què? Perquè jo ja li estic donant les dades. És a dir, quan hi ha autoliquidació no hi ha problema, perquè li donem, li pintem les dades, les dues dades, les dues possibilitats de càlcul a la seu electrònica. Perfecte. Però què passa en aquells supòsits on el règim de gestió és el de liquidació? Hi ha ajuntaments que fins i tot estaven plantejant canviar autoliquidació per liquidació per tots els problemes que l'autoliquidació està comportant. Doncs, bueno, què passa en aquests casos que el règim de gestió és liquidació? O què passa en aquells supòsits que, malgrat ser autoliquidació, estem davant d'un cas on el ciutadà no ha presentat cap declaració? Jo tinc la informació que em facilita l'INTI, l'índex aquest dels notaris, de registre de la propietat i tot això, i jo faig d'ofici doncs, la liquidació. Jo què sé, juntament amb el procediment sancionador perquè no ha declarat dins de termini. Ah, què passa en aquests casos? A veure, si agafem la interpretació literal, us convido que us mireu doncs, de l'article 107.1 del Real Decret Llei 26/2021 fins al 107.5. Si agafem la interpretació literal del que diuen aquests preceptes, jo, com a administració, si estic en el règim de liquidació, hauria de fer la base objectiva, li hauria de notificar amb el contribuent, i aleshores el contribuent, quan ho rep, podria dir, ah, no, no estoy de acuerdo, porque resulta que si se hace el cálculo con la base real, pagaré menos. I aleshores el contribuent, el 107.5 ho diu, a instància del sujeto passiu, pues, ens demanaria que la rectifiquéssim. Clar, això a nivell de gestió, pues, a veure, ens dona molta feina, no? Imagineu-vos, no? Jo faig una liquidació, la notifico, aleshores el contribuent dins del termini per poder impugnar em diu que no està d'acord, tal, tindria que anul·lar aquesta liquidació i tindria que practicar una nova liquidació i tornar-li a notificar. I l'administració per moltes despeses no està. Bueno, aleshores,
Nosaltres, això ho he posat aquí, problemàtica en les liquidacions, requeriment previ al subjecte passiu. La llei diu que s'ha de fer un requeriment previ? No, no ho diu. Però nosaltres entenem que abans de fer una liquidació, anul·lar-la i tornar-la a fer una altra, si el que es vol és que el contribuent pagui d'acord amb la seva capacitat econòmica i li correspon pagar menys perquè la base real és inferior a la base objectiva, doncs aleshores, escolta'm, fem un requeriment i li diem quina és la situació, quin és el sistema de càlcul, i si vostè considera que la base real li és més beneficiosa, el que sigui, pintant-li o no pintant-li dades, és igual. Doncs, escolta'm, amb el termini d'X dies me contesta i calcularem en base al que em digui. Bé, això ens ho estem plantejant per tal d'evitar això, liquidacions baixes i noves liquidacions, més notificacions, més despeses de notificació, pam, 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 pam. Bé, això només perquè ho tingueu present, eh? No, no vol dir que s'hagi de fer, perquè, repeteixo, la norma no ho diu. Nosaltres entenem que no estaria de menys fer-ho, no? Fins i tot no estaria de menys en les ordenances fiscals de la plusvàlua que això es fes constar. Bé, dit això, quin és el càlcul que ha de fer l'administració? Com es calcula la plusvàlua amb el nou sistema de càlcul del Real Decret? És senzill. Estem igual com abans. Hem d'agafar el valor cadastral del sòl a la data de meritament. I aquest valor cadastral del sòl a la data de meritament es multiplicarà per un coeficient, que ara veurem quins són, que han d'aprovar els ajuntaments. El valor cadastral del sòl es multiplica per un coeficient. El coeficient que s'ha d'aplicar dependrà dels anys en què s'hagi posat de manifest aquest increment del valor. Pues jo he venut la finca al cap de 8 anys. Pues bueno, multiplicaremos el coeficiente que corresponde a los 8 años. Ja està. És així de senzill. Això em dona com a resultat la base imposable de la plusvàlua. Aquesta base imposable la multiplicaré per el tipus de gravamen, el màxim és el 30%, i em donarà com a resultat la quota a pagar. Punto. Senzill. Què més novetats hi ha? Bueno, els ajuntaments podran establir un coeficient reductor d'aquests valors cadastrals fins un màxim d'un 15%. I diu que això es fa per tal d'actualitzar dits valors cadastrals a la realitat immobiliària. Bueno, aquí jo tengo dudes. Jo tengo dudes. Primer, si l'Ajuntament ja es va acollir a l'actualització de valors cadastrals de l'IBI, aquesta teòrica actualització a la realitat del mercat immobiliari ja està. Això, de principi. Bueno, Josep Maria, és que pensa que, jo què sé, no m'he acogido i tal. Bueno, si no t'has acogido i ara entens que t'interessa fer aquesta reducció, doncs fes-la. La poses en les ordenances fiscals i cap problema. Ara bé, això m'anticipo, perquè això són conclusions, ho comentaré al final de l'exposició. Els ajuntaments ja perden diners, ja veureu que ara perden diners. A sobre li aplicaràs un coeficient reductor del 15%? Sisplau, planteja-t'ho. I fes números. I fes números. Jo, per el que ara tinc entès, almenys dels ajuntaments de la província de Barcelona, que els portem la gestió de la plusvàlua, no veig amb les modificacions, ara estan en tràmit aquest de l'exposició provisional i per el que m'han comentat, que aquesta reducció s'estigui introduint. No tinc clar que això tingui gaire èxit. No tinc clar, eh? Què més? Doncs aquest valor del terreny, com us deia, es multiplicarà per un coeficient establert, d'acord amb els anys que s'hagi de posar de manifest aquest increment del valor. Molt bé. El còmput dels anys sempre serà per anys complets. Perfecte. Cap problema. Novetat, tributaran les plusvàlues generades en menys d'un any. En aquests casos, el coeficient que s'ha d'aplicar serà per mesos complerts. A veure, jo entenc que aquí
Això s'ha fet per al tema especulatiu, no? En teoria, qui compra i ven ràpidament, doncs hi ha un procediment, això, una hipotètica especulació sobre aquest immoble per guanyar diners. Doncs, bueno, abans no tributaven, a excepció de l'Ajuntament de Barcelona, que els municipis, doncs ara tributaran. Vale, perfecte, ho tenim. Els coeficients seran els que aprovi l'Ajuntament sense que puguin superar els establerts per la llei. Ara parlaré dels coeficients i us comentaré una pràctica que fins ara els ajuntaments no tenien en compte i ara l'hauran de tenir en compte. Aquests coeficients s'actualitzaran anualment. Anualment. És a dir, ara el Real Decret Llei 26-2021, de 8 de novembre, estableix 21 coeficients, depenent dels anys que s'hagi posat de manifest aquest increment. Però aquests coeficients, precisament per tal d'adequar-los a la realitat del mercat immobiliari i precisament per no vulnerar el principi de capacitat econòmica prevista en l'article 31 de la Constitució espanyola, implica que s'han d'actualitzar, perquè el mercat immobiliari no vol dir que el que avui s'estableix és el mateix que hi haurà l'any que ve o dintre de 3 anys o dintre de 10 anys. Doncs s'han d'actualitzar els coeficients. Qui ho fa? Mireu, jo crec que aquestes dades d'aquests coeficients han sortit de les gerències del cadastre. Estic convençut. Bueno, ara hi ha aquests valors de referència que estan en vigor des de l'1 de gener. Bueno, jo suposo que això surt del cadastre. Molt bé. Això què vol dir? Això vol dir que si jo, Ajuntament, he aprovat en l'any 2022 els coeficients X, hauré d'esperar a la modificació que probablement es farà per la Llei de Pressupostos de l'Estat ja per l'any 2023, a finals de desembre del 2022, i hauré de veure quins coeficients han aprovat, perquè si algun dels coeficients que ha aprovat per llei són inferiors als que jo durant l'any 2022 tenia vigents, hauré de modificar l'ordenança de l'impost de l'increment del valor dels terrenys de naturalesa urbana cara a l'exercici 2023. Evidentment, fins que no es faci aquesta modificació, evidentment, com no podia ser de cap altra manera, s'aplicarien els que marca la llei. Això, a nivell de gestió, a nosaltres doncs, ens complica la vida, no? Perquè, clar, haurem de tindre una base de dades amb els coeficients aprovats per els ajuntaments, però el dia que publiquin la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat, se suposa aquesta modificació d'aquests coeficients, l'haurem de donar d'alta i en aquells supòsits on el de l'Ajuntament sigui superior, no s'haurà d'aplicar i haurem d'aplicar els que marca a l'Estat. Bé, doncs això és una cosa que fins ara no ens preocupava i ara ens haurem de preocupar. Quins són aquests coeficients? Doncs aquí els tenim. Períodes inferiors a un any, el 0,14. Ah, mira, li posen més que d'un període d'un any o de dos. Bueno, sí, clar, aquest aspecte especulatiu que es pot tenir. Bueno, doncs li posen el 0,14. Molt bé. Un any 0,13, dos anys 0,15, 0,16, bla, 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 bla. Fins que arribem a 20 anys o més, 0,45. Si us fixeu, amb els de 8, 9, 10, 11, 12, 13 anys, 14 anys, són inferiors als actuals. Aquí entenc, allò que us deia, que s'estan adequant els coeficients a la realitat del mercat immobiliari. Perquè en aquests anys, és a dir, estem parlant dels anys 2007, 2008, etcètera, havia el boom immobiliari, els immobles van pujar molt de preu i aleshores què diuen? Se suposa que els tècnics que han determinat aquests coeficients. Bueno, doncs el que diuen és, en realitat, mira, un immoble que tu vas comprar fa 10 anys, si el vens ara, creiem que tu l'increment seria només d'un 8%. I el mateix, si són 11, 12, 13... Mira, si el vas tindre fa 15 anys, el vas comprar i el vens ara, escolta'm, com a molt un 12% d'increment. Aquest és l'estudi que se suposa que s'ha fet per tal d'adequar els coeficients a la realitat del mercat immobiliari. En canvi,
Si tu et vas comprar un immoble fa un any, pots haver tingut un increment del 13%. En aquí, esto es muy relativo, eh? A veure, aquests coeficients és per tothom els màxims. Ara, jo dic, no és el mateix un immoble que està en una zona residencial o costera, segunda residències, que un immoble que estigui en un municipi de l'interior. Els preus no tenen per què coincidir. Però per això estan aquests coeficients que els ajuntaments poden modificar. Aquest és el màxim. Per un any, 0,13. Però jo a l'Ajuntament puc determinar, no, escolta, 0,13 no. Trobo massa car, no és així, li aplicaré un 0,09. Punto. O sigui, aquests són els màxims. A partir d'aquí, que cada ajuntament decideixi. Què creus que es farà? Doncs que posaran els màxims. A tots. Punto. Posaran aquests. Ja veurem per què. Pràcticament convençut. Si m'equivoco, pues, ho reconeixeré. Però a mi em dona la impressió que els ajuntaments posaran els màxims. Bé, aquest és el sistema de càlcul que es fa al normal, el que diríem, el normal de l'administració pública, a l'estàndard, el que jo hauria de fer. Tal com es deia, amb la norma no hi ha en cap moment que es digui has de fer un requeriment abans de practicar la liquidació. No, això no es diu. El del requeriment és una decisió que hem pres nosaltres i sé que altres administracions a efectes de facilitar la gestió. El que us comentava. No fer una liquidació, que després se'n presentin dins de termini una reclamació, que tingui que donar de baixa la liquidació i que hagi de practicar una de nou d'acord amb la base real. Bueno, pues escolta'm, per intentar evitar això amb les liquidacions, repeteixo, amb les autoliquidacions, no hi ha problema perquè pintarem alhora tant l'objectiu com el real i escolliran, i evidentment escolliran el que li surti la quota a pagar més baixa, pues en les autoliquidacions no es plantejaria el problema, mentre que en les liquidacions sí. Però, dit això, no vol dir que un ajuntament pues, decideixi no, mira, jo no faré requeriments. Jo saps el que faré? Amb aquells supòsits que, per exemple, malgrat tenir el règim d'autoliquidació, pues, no s'han presentat declaracions, jo faré una liquidació. Jo faré la liquidació en base al càlcul objectiu, valor cadastral multiplicat per coeficient, multiplicat per el tipus de gravamen, i ja està. I m'hi olvido. Bueno, es tracta de valorar quantes reclamacions hi ha. Ja. Penseu que, a veure, nosaltres com a tècnics de l'administració podem conèixer més o menys el que és la plusvàlua. El ciutadà no té per què conèixer-la. Amb això què vull dir? Amb això el que vull dir és que, a lo millor, si actuem d'aquesta manera, situacions on el contribuent es podria beneficiar perquè realment la base real és inferior a la base objectiva, si el ciutadà no ho coneix, sortirà perjudicat. I jo el que vull és remarcar, no ho he posat en aquí, però us ho dic per escrit. Ai, perdó, per escrit. Us llegeixo el que diu en concret l'exposició de motius del Real Decret 26/2021. Diu, además, se introduce una regla de salvaguarda con la finalidad de evitar que la tributación por este impuesto pudiera en algún caso resultar contraria al principio de capacidad económica, permitiendo a instancia del sujeto pasivo acomodar la carga tributaria al incremento de valor efectivamente obtenido. Escolta'm, hi ha una clàusula de salvaguarda. És la de l'article 107.5, que diu que a instància del subjecte passiu, escolta'm, fes-m'ho amb la base real i no l'objectiva perquè la base real és inferior. Clar, fer això és adequant-se al principi de capacitat econòmica. No fer-ho, no ens adequem. I ho dic
Per al tema de la reclamació. Què passa si al cap de 2 anys em diuen oiga, que vostè no s'adequó a la realitat? Hombre, jo defensaré, evidentment, jurídicament defensaré de que jo li vaig donar un termini d'un mes per presentar un recurs, vostè no va al·legar res i adiós muy buenas. Què diran els tribunals si van al contencioso? Porque realmente usted no ha tenido en cuenta el principio de capacidad económica. Le ha agravado per un càlcul que és superior a la realitat. Bueno, es que el contribuyente no me dijo nada. Bueno, jo de veritat penso que no està de més informar correctament el ciutadà. Penso que no està de més per evitar hipotètiques reclamacions amb el futur. Crec, és la meva opinió i així la faig constar. Molt bé. Bueno, aquesta va ser real, per el que us he estat comentant fins ara, ja sabeu el que és. O sigui, són supòsits on es constati que l'import de l'increment del valor és inferior a l'import de la base imposable objectiva. És a dir, escolta'm, l'escritura de compra-venta era per 100 i l'escritura de venta és 105. Pues mira, si yo cojo estos 5, le aplico la proporción del valor del suelo en relación al valor cadastral, boom, boom, y me sale esto, esto es inferior a lo que tú me has dicho en la base imponible objetiva. ¿Se ha constatado? Sí. Pues, sisplau, calcula-me-la així, d'aquesta manera. Calcula-me amb la real. Evidentment, ho ha de sol·licitar el subjecte passiu. I ho haurà d'acreditar, aportant, evidentment, els corresponents títols. Si no me'ls aporta, no m'acredita que realment és inferior la base real a l'objectiva. No li podré aplicar. Ho ha d'acreditar, ha d'aportar els títols. I, evidentment, com no podria ser d'altra manera, podem comprovar els valors declarats. Repito. Convenio con la Agencia Tributaria Catalana, que nos pasarán documentación de transmisiones, actos jurídicos, sucesiones, donaciones, etc. Vale. Ho podem comprovar. Molt bé. Comencen a haver dubtes. Em diuen, escolta'm, jo com a administració dona la casualitat de que, per les raons que siguin, fins i tot perquè a mi el mateix contribuent m'ho va portar, tinc el títol d'adquisició i tinc el títol de venda, en la qual cosa jo, administració, amb el meu aplicatiu magnífic que tinc allà a l'oficina, li introdueixo les dades, pum, i me surten les dues pantalletes i me diu una, objetiva, quota pagar 1.500. Real, quota pagar 800. Ah, com jo, administració, ja ho sé, puc jo directament aplicar aquest sistema de càlcul real malgrat no m'ho demani el ciutadà? Jo entenc que no. Entenc que no. La llei és molt clara. Diu que és a instància del subjecte passiu i que es constati, evidentment, si no es constata no ho podrem aplicar, imagineu-vos que una persona ens diu per escrit declara una plusvàlua, règim de declaració, aporta el títol de compra i el títol de venda i ens diu que se li apliqui al sistema real perquè li sale massa compte. I, evidentment, què faig jo? Vaig, ho comprovo, no. No te sale a compte. Te sale, per millor, l'objetiva. Quina faré? Doncs l'objetiva, que és la que em toca a mi fer, que és la que, el que us deia, és el sistema de càlcul estàndard que té l'administració. Li faré l'objectiva i li notificaré l'objectiva. Problemes? Home, mira, si apliquem amb prioritat el dret, si tu utilitzes unes dades que no són les que t'ha comunicat el contribuent, li hauries de fer una proposta de liquidació en termini d'al·legacions i després la liquidació, la resolució amb la liquidació definitiva. Ojo, esto yo lo digo, que quede ahí. Una altra cosa, escolta'm, Josep Maria, nosaltres
propuestas de liquidación. No, nosotros lo que hacemos es la liquidación directa. Bueno, pues perfecto. Tú sabrás lo que haces, ¿eh? Yo ni entro ni salgo, pero ho explico. Ho explico perquè això en definitiva és el que diu la llei general tributària i el reglament de gestió. Molt bé. Jo entenc, repeteixo, que no podem, malgrat que jo faci els càlculs i vegi que la real li surt més a compte, aplicar directament la real, perquè això ho ha de demanar, repeteixo, ho ha de demanar a instància del subjecte passiu. Molt bé. A partir d'aquí, podem ser imaginatius, no? Ostres, podríem fer alguna cosa per evitar haver de fer un requeriment? Bé, escolta'm, i tant. A veure, el tema del requeriment és legal, no? Això ja es diu, qualsevol declaració que es presenti, la llei general tributària, si no m'equivoco, l'article 120, m'assembla, bueno, o 119. Bé, jo puc fer-li un requeriment al ciutadà perquè faciliti informació a efectes de la declaració que hi ha presentat. Això no hi ha cap mena d'inconvenient. Evidentment, tots aquests requeriments impliquen un cost per l'administració, cost que assumeix, en aquest cas, l'Ajuntament o el que sigui. I, a més, a nivell d'eficàcia administrativa és més lent perquè he de fer un requeriment, després m'arriba el requeriment, després he de comprovar que el que em diu ell és correcte, no sé què, no sé quantes, bum, i he de practicar la liquidació. Però bé, imaginem-se que també pot passar, jo estic en cita prèvia, perquè no tothom té l'habilitat d'anar a una web i fer el càlcul de la plusvàlua, no tothom té aquesta habilitat. Ara penso en aquesta persona que ha sortit aquests dies a la premsa que diu que jo soy mayor pero idiota no. Bé, doncs aquesta és la realitat, això ho sabeu molt millor vosaltres, jo ja fa anys que no estic cara al públic, però això ho sabeu molt millor vosaltres que jo. No tothom disposa d'aquestes habilitats o d'aquesta tecnologia. I aleshores resulta que va en cita prèvia perquè li facis una autoliquidació assistida. Doncs, escolta'm, si el tenim davant, en aquest moment no costa res que l'aplicatiu generi un document a on se li passa al contribuent, a on jo estic veient què és el que li surt més a compte i aleshores, escolta'm, contribuent, signi'm aquest conforme vol que li calculi en base, a base real. Li surt més a compte. Doncs punto, perfecto. Doncs mira, ja tenim un requerit menys que haurem de fer. O fins i tot es podria plantejar també amb imaginació que en les declaracions que ens presenten els ciutadans es pogués fer constar que d'acord amb l'article 177.5 si es constata que la base real és inferior a la base objectiva d'acord amb la documentació que adjunto els dos títols, sol·licito que s'apliqui aquesta. Oye, pues, no sé, igual se trata eso, de ponerle un poquito de imaginación a las cosas, perquè en definitiva el que jo busco és evitar reclamacions en el futur i aplicar el que diu la llei. I la llei diu, escolta'm, si la base real és millor, s'aplica aquesta. Problema, que ho ha de demanar ell. Bueno, pues, intentem que ens ho demani per evitar problemes en el futur. Molt bé. Aquestes són les modificacions que s'introdueixen en el Real Decret Llei 26/2021. Termini per a fer-ho. 6 mesos. A comptades de l'entrada en vigor del Real Decret. 10/11/2021. Ens anem al mes de maig del 2022. Problemàtica que s'ha plantejat. Ah, mira. Com? Mentre jo no modifiqui l'ordenança, s'apliquen els coeficients que abans us he comentat, que s'apliquen per llei des del dia 1 de gener, escolta'm, jo ho modificaré quan quiera. No, quan quieras no. La llei és molt clara. La disposició transitòria única diu que s'hauran, és imperatiu, s'hauran de modificar les ordenances en el termini de 6 mesos. Què passaria si un ajuntament no les modifica? Només recordar-vos, i a partir d'aquí cadascú decideixi el que toque, que estem davant d'un impost potestatiu, no és obligatori, és potestatiu. Si jo tinc per imperatiu legal que ho he de modificar i no ho modifico en aquest termini, jo soc del parer
de que no podràs exigir la plusvàlua un cop transcorregut aquest termini que estableix la disposició transitòria única. Bueno, pues ya lo publicaré luego. Sí, sí, vale, pero desde el día de venciment d'aquest termini 9 de maig fins que no tornis a publicar de nou tota l'ordenança, no modificació, sinó imponer de nou tota l'ordenança, no van haver plusvàlues. Bueno, jo això ho dic perquè és el que pensa, en definitiva, l'organisme de gestió tributària, i estem remarcant molt amb els ajuntaments que ens ho han delegat que, sisplau, han de realitzar aquesta modificació abans de que finalitzi aquest termini. Bé, aquestes són les modificacions del Real Decret. El que passa és que hi ha altres conseqüències que jo crec que s'haurien d'explicar, perquè no està de més saber-ho. Mireu, a l'article 108 del text refós, que és el que estableix el tipus de gravamen, la quota íntegra i líquida, no ha estat modificat per la sentència. És a dir, és el mateix que havia abans. I això és interessant tenir-ho en compte. Perquè diu, llegeixo textualment, ¿no? El tipo de gravamen del impuesto será fijado por cada ayuntamiento sin que dicho tipo pueda exceder del 30%. Dentro del límite señalado en el párrafo anterior, los ayuntamientos podrán fijar un solo tipo de gravamen o uno para cada uno de los periodos de generación. Abans havien 4 períodes de generació i això volia dir que podien posar 4 tipus de gravamen. Ara tenim 21 períodes de generació. Això vol dir que podem establir 21 tipus de gravamen diferents. Si era complicado hacer la gestión a nivel informático, pues encara serà més complicat, ¿no? És la realitat, és el que hi ha. Jo crec que aquí s'han equivocat, no ho han tingut present, i vés a saber això si també amb el projecte de llei es pot modificar. Trobo exagerat que puguin haver 21 tipus de gravamen diferents. Bé, tota la teoria està molt bé, és molt maca. Molts de vosaltres, igual, ja ho coneixeu perfectament, ja heu fet càlculs amb el nou sistema. Jo, en tot cas, aquí, amb l'exposició aquesta escrita, en aquest Power, us he posat un parell d'exemples de com serien els càlculs amb el sistema actual. I us poso un, en el cas que la base imposable real sigui superior a l'objectiva, i un altre a l'inrevés. Mirem-lo. Posem, un habitatge s'ha adquirit el 4 de maig del 2017 per 310.000 euros i es ven el 8 d'agost per 350.000. Quin és l'increment real? 40.000 euros. La plusvàlua obtinguda, jo m'he beneficiat, jo he incrementat en 40.000 euros aquest immoble que vaig comprar l'any 2017. Molt bé. Què hem de fer? Què és el que diu la norma? No? La norma el que ens diu és que hem d'anar al valor cadastral d'aquest immoble per a saber quin és la proporció entre el valor cadastral del sòl i el valor cadastral total de l'immoble. Bueno, anem al padró de l'IBI, per exemple, i veiem que l'immoble té un valor de 100.000 euros, dels quals 60.000 és el valor cadastral del sòl i 40.000 pues, seria la construcció. Bueno, quin és l'increment de valor efectes del càlcul de la plusvàlua al sistema real? Doncs pues, escolta'm, l'increment seria 40.000, que és el que jo he obtingut de benefici, 310 a 350, doncs pues, aquests 40.000 els multiplico per aquesta proporció, aquest 60%, i em dona 24.000 euros. Doncs pues, aquests 24.000 euros, això és la base real. Al tanto, que hi ha gent que pensava, suposo que no, perquè no ho han entès bé o no ho han llegit bé, ah, bueno, ara estos 24.000 los multiplico por el coeficiente. No, no se multiplica por ningún coeficiente. La base real són 24.000 euros. Aplicant-li aquest percentatge, aquesta proporció, d'acord amb el valor del sòl i el valor total
de l'immoble, 24.000 euros. Bé, doncs ara vaig a fer el que faria l'administració, el sistema càlcul objectiu. Doncs bueno, jo me'n vaig i la base imposable és igual al valor cadastral del sòl per al coeficient. Aquí sí que participa el coeficient, abans no. El valor cadastral que hem dit que era 60.000 euros. 60.000 euros multiplicat en aquest cas per al 0,17 perquè han passat 4 anys complerts. I això ens dona com a resultat 10.200 euros. Aquesta és la base imposable objectiva, segons el nou sistema de càlcul del Real Decret. Com podem veure, 10.200 euros és inferior als 24.000 que era el real. En aquest cas, evidentment, farem el càlcul en la base objectiva, que és el que li surt més a compte. Perfecte. Anem amb un altre supòsit, a l'inrevés. En aquest cas, la base real és inferior a l'objectiva. Un habitatge s'ha adquirit el 6 de juny del 2014 per 250.000 euros i es ven a setembre del 2021 per 260.000. La plusvàlua realment obtinguda d'aquest immoble són 10.000 euros. A la data de la venda de l'immoble, la data de meritament de la plusvàlua, el valor cadastral del sòl eren 20.000 i el de la construcció 80.000, és a dir, era una proporció del 20%. Bé, doncs ara què la faig? Doncs multiplico el 20% sobre l'increment real obtingut, 10.000, i em dona 2.000 euros. Aquests 2.000 euros, que no he de multiplicar per cap coeficient, és la base imposable real. Bé, ara me'n vaig a l'objectiva. L'objectiva, valor cadastral, eren 20.000, multiplicat per el coeficient, que són 7 anys, 0,12, em dona 2.400. Bé, doncs en aquest supòsit, el ciutadà, si està amb la nostra seu electrònica, veurà, ah, mira, en este caso eran 2, en este son 2.400, cojo el de 2.000 y perfecto. Bueno, pues ya está, ya se acaba. O sea, es bastante sencillo. Aquí no hay cap mena de problema. Bueno, ahora comentaré, a ver, conclusiones. Porque ya han, a ver, ya han casos, supòsits y esperanzas, entre comillas, para explicar. Anem a veure. La sentència, com hem dit, i a la nova normativa, contempla un nou supòsit de no subjecció per manca d'increment, com a conclusió, evidentment. Això, de fet, ja existia des de la sentència 59-2017. Cap problema. El sistema de càlcul, hem dit, hi ha dos sistemes de càlcul. Aquests dos sistemes de càlcul, hi ha un sistema que és l'estàndard, el que farà sempre l'administració, que és l'objectiu, i després hi ha un sistema de càlcul de base imposable, que és el real, que sempre serà a petició del subjecte passiu. Hem dit que això té una sèrie de conseqüències amb el tema de la gestió de les liquidacions, que si requeriments previs, que si no, que si lo tengo delante con un papelito, que es en la propia declaración se haga constar algo. Bé, això tinguem-lo present. Es tindrà en compte la realitat del mercat immobiliari per l'aplicació dels coeficients. També us ho deia. Tornem als coeficients. A veure, si es té en compte la realitat del mercat immobiliari per l'aplicació dels coeficients, jo entendria que l'any que ve, si no ha hagut una modificació brutal d'aquest mercat immobiliari, on ara un any posa 0,13, l'any que ve posarà 2 anys 0,13 i on posa 3 anys 0,16, l'any que ve serà 0,15 i així correlativament per adequar-lo en aquesta realitat del mercat immobiliari. Entenc jo, eh? Evidentment, si hi hagués un delta baix, aquests coeficients es podrien modificar total i absolutament. Jo per la pràctica, per supòsits que hem anat fent, en relació a aquesta dualitat en el sistema de càlcul de la base imposable, el que he vist és que en aquells casos de més de 16, 17, 18, és a dir, en aquells casos que estem parlant d'un increment de l'immoble d'un 20, d'un 26, d'un 36, d'un 45%, en aquests supòsits surt més a compte la declaració objectiva que la declaració real. Perquè l'increment real hi ha casos en què poden ser superiors a aquests percentatges.
Això, evidentment, ho haurem d'anar analitzant a partir d'ara quan anem fent les liquidacions. Però em dona aquesta impressió. I també us diria que també em dona la impressió que aquests percentatges del 13, del 15, del 16, del 17 són elevats. I jo crec que en aquests supòsits de transmissions surt més a compte la declaració, o sigui, el sistema de càlcul real que l'objectiu. Però bé, són suposicions. Això ho veurem en la pràctica diària. Bé, tot això perquè ho explico. A veure, tot això ho explico aquí. Tot això ho explico per al següent punt. Efectes negatius en relació als ingressos dels ajuntaments. Tenim uns efectes que he comentat terrorífics cara a l'administració. Amb aquells supòsits de fets impossibles que no es podran liquidar, però al tanto, un altre aspecte que amb aquestes jornades que s'estan fent del tema de plusvalors moltes vegades ens oblidem. Els supòsits de no subjecció. Els ajuntaments, des de l'any 2017, des de la sentència 59-2017, estan perdent ingressos. Per què? Per totes aquelles rectificacions d'autoliquidacions que ens demanen perquè no ha hagut increment del valor dels terrenys. I això són centenars de milions d'euros que es van retornant. A veure, jo això us ho estic explicant a vosaltres perquè dono per sentat, que som, doncs, mira, tècnics de l'administració local que ens dediquem a això. Evidentment, si ara jo em sento que a vegades ho faig amb l'altre extrem de la taula o amb l'altre costat de la taula i jo sóc el ciutadà, jo te digo, bueno, ¿y a mí qué me importa? Si el Constitucional lo ha declarado inconstitucional, aquest sistema de càlcul, escolta'm, que tu perdis diners o no, no és el meu problema. És així de clar. Aquesta és la realitat. Això el ciutadà, tot el contrari. És a dir, jo, com a ciutadà, el que faria seria reclamar. Fins i tot en les autoliquidacions, malgrat no hagi presentat cap escrit abans del 26, perquè, déu-n'hi-do, quina retallada dels meus drets que m'han fet en aquesta sentència, no? Però bé, des del punt de vista de l'administració, repeteixo, hi ha uns efectes negatius. Estem parlant de fets imposables no liquidats, estem parlant de supòsits de no subjecció que des del 2017 ens estan presentant. Un altre aspecte negatiu. El que han dit, situacions no consolidades d'acord amb la sentència 182-2021. Aquestes situacions no consolidades poden implicar que s'hagi de retornar tots els imports dels recursos que tenim pendents de resoldre o anul·lar en aquells supòsits que no s'hagin pagat. I un altre sistema, i un altre efecte negatiu. El nou càlcul de la base imposable. Pèrdua d'ingressos, poso. A veure, per estudis que s'han anat fent, i en això pràcticament coincidim amb tots els companys que jo he anat parlant d'altres ajuntaments i altres organismes de gestió, es diu que amb el nou sistema de càlcul, malgrat que ara puguin pagar les plusvàlues de menys d'un any, que abans no, és igual, malgrat això, que seran pocs diners, s'estima que entre un 20 i un 35% menys d'ingressos que es tindran ara amb el nou sistema de càlcul de la base imposable de la plusvàlua en relació al sistema de càlcul declarat inconstitucional. Entre un 20 i un 35% d'ingressos, de menys ingressos que es tindran. Això, us deia, i reitero, des d'un punt de vista de justícia tributària, el que considero impresentable és fets imposables que no s'hagin pogut liquidar, que ara no ho pugui fer, i reclamacions que, sense cap mena de fonamentació jurídica, sense cap fonamentació, que sé positivament que s'haurien de desestimar,
doncs que hagi d'anul·lar les liquidacions o que hagi de retornar amb interessos de demora. D'aquí, doncs, allò que us deia, no? La defensa jurídica que el tribunal, que l'organisme fa davant dels tribunals del contenciós, que també, reitero, no hem de ser gaire optimistes amb el que els tribunals es puguin donar la raó. Però de per mig, també us comentava que de per mig tenim un projecte de llei que en aquests moments, en aquest projecte de llei, evidentment, com no pot ser d'una altra manera, s'inicia amb el mateix text legal del Real Decret 26/2021, és el mateix text. Ara està en aquest període d'enmiendes, poden modificar coses del Real Decret. Què passaria si donés efectes retroactius a aquesta norma? I això també ho explico, perquè també s'ha plantejat, escolta'm, administració, vosaltres què esteu fent? És a dir, ara jo estic en un ajuntament, jo treballo en un ajuntament, tinc aquesta sentència, i ara em ve a l'alcalde o al regidor d'Agenda i em diu, escolta'm, què hem de fer ara amb això? Recomanació, ho heu d'aturar tot. No heu de començar a retornar ingressos per tots els recursos que tenim pendents de resoldre. Per què? Per una senzilla raó. Encara no sé com acabarà el real, com acabarà el projecte de llei, si modificarà aquest Real Decret i li podrà donar o no efectes retroactius. Us deia que mireu, a través de l'Associació de Municipis de Catalunya, de la Federació Catalana de Municipis, sobretot de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies. Això s'està plantejant i això s'està parlant amb el Ministeri d'Hisenda sol·licitant això, no? De que es puguin donar efectes retroactius per poder salvaguardar totes aquestes liquidacions que jo tinc pendents de fer i els recursos que tinc pendents de resoldre. Clar, si ara jo començo a resoldre i enviar, m'estic equivocant. Què he de fer? El meu consell, mireu, tots els recursos que teniu que siguin estimatoris, és a dir, per exemple, que es demostra que no ha hagut increment, doncs aquests els aneu estimant, com no podria ser de cap altra manera. Això ja des de la sentència del 59/2017 s'ha de fer així. Doncs aquests es van estimant. Punto. I em deixo parats tots aquells altres que no es planteja un decrement, sinó que s'està plantejant altres situacions. I si resulta que jo, en teoria, per exemple, em presenten un recurs extemporani, doncs jo què faré? Doncs, escolta'm, inadmissió a tràmite, recurso extemporani. Punto. Este lo resuelvo. I me vaig traient feina. I al final, quin ens quedaran? Em quedaran tots aquells recursos impresentables que no tenen cap mena de fonamentació jurídica que jo, en teoria, també no és que els hauries d'estimar, és que he d'anul·lar la liquidació i si ha pagat li he de retornar. Bé, doncs escolta'm, esperem-se una mica a veure què passa amb el projecte de llei. Vale, vols dir que segur que tindrà efectes retroactius? No. A veure, jo no estic en el Congrés de Diputats, jo no sé el que estan plantejant. Jo sí que us puc dir que això s'ha plantejat en grups polítics que es puguin donar aquests efectes retroactius. Això, en una de les sessions, hi havia un representant del Ministeri d'Hisenda que vaig participar, tal, i quan se li va preguntar directament això, pobre, va quedar una miqueta encara de fuera de juego, no? Porque, ostres, como queriendo decir, es que esto no nos lo hemos planteado, el tema de dar efectos retroactivos. Bueno, ja veurem què passa, ja veurem si hi ha o no hi ha. Molt bé, imaginem-se què hem passat, o sigui, d'aquesta situació, Estem passant per una situació que és organismo defende jurídicamente, no li funciona. Organismo s'espera a la propuesta del proyecto de ley a ver si hay efectos retroactivos. No li funciona. Quin és el tercer estadi que es pot donar? Evidentment, si no tenim un aval per part de dels jutjats, dels TSJs, i el projecte de llei no dona efectes retroactius,
Aleshores, malauradament, haurem d'anar a petar en aquests efectes que us he comentat repetidament en la sessió d'avui, que impliquen totes aquestes pèrdues d'ingressos per part de l'Ajuntament. Bé, si arribem a aquesta situació, a aquesta última situació, a veure, què passaria? Perquè això també s'ha plantejat. És a dir, si a mi no em donen efectes retroactius al projecte de llei i jo resulta que sóc un ajuntament que no vaig al dia i tinc moltes liquidacions pendents de fer i tinc molts recursos presentats, imagineu-se l'Ajuntament de Barcelona com està, que estan molt preocupats. Nosaltres, amb l'organisme, i altres organismes a nivell estatal. Hi ha un ajuntament, no us diré el nom, però que, bueno, acompanyant deia, no, jo és que jo liquidaciones voy al día y recursos tengo cinco. Bueno, pues, pues enhorabuena, ¿no? Pero nosotros así no estamos, ¿no? Bueno, pues què passarà en aquests casos? Bueno, en aquests casos, si això succeeix, evidentment, els polítics han de saber que això implicarà uns menys ingressos brutals per part dels ajuntaments. Ingressos que potser ja estaven pressupostats, que jo ja pensava que liquidaria i deixaré de liquidar. Això passarà. Això passarà. Aleshores, com això, els ajuntaments són conscients, també, en aquest cas, jo ho sé, a través de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, el que s'està plantejant és una compensació. És a dir, recordeu-se que quan l'IAE tothom pagava, persones físiques i jurídiques, i després doncs, diuen que les persones físiques no han de pagar i les entitats jurídiques més d'un milió, tal, a aquell moment, com havia uns menys ingressos que aquesta decisió va implicar, doncs, es van fer compensacions. No? Hi ha compensacions, en definitiva. Bé, doncs ara això també s'està plantejant. Ara també s'està plantejant doncs, aquesta possibilitat de que l'Estat compensi. I aquí hi ha dues postures. Hi ha una postura que poden defensar alguns ajuntaments que es poden veure agobiats, que és, escolteu-me, fer una compensació aproximadament per les pèrdues que cada ajuntament hagi tingut. I com es fa aquesta aproximació? Doncs, escolta'm, mira, multipliquem a nivell de tot Espanya, quantes liquidacions es fan, quin percentatge d'increment d'import impliquen i aleshores aplicant-lo sobre el que jo he deixat de liquidar doncs, donaria aproximadament uns ingressos que no he tingut. Bum. I una altra postura que el que diu és tot el contrari. No, mira, a veure, que jo suposo que és una que ha de prevaler, no? Que serà... No. Yo te compensaré en base de lo que tú realmente me demuestres. I això és el que s'està plantejant. És a dir, l'Estat dubto que plantegi a nivell aproximat de pèrdues que els ajuntaments han tingut equips milers de milions. És a dir, si realment això es fes, i estic convençut que tots cobrarien menys del que realment hem perdut. I l'altra postura és no. S'haurà de demostrar a l'administració, mitjançant certificats, expedits per qui correspongui, l'interventor, secretari, no sé, qui sigui, de quins són els imports que tu has deixat d'ingressar per liquidacions no fetes. Imagineu-se que això també passés amb les no subjeccions declarades, amb els recursos que has retornat. Ara, en aquests moments, alguns de vosaltres ja sabreu que precisament aquest mes de gener el Ministeri d'Hisenda ha demanat als ajuntaments que comuniquin l'import de les devolucions de l'impost d'increment de valor dels terrenys de naturalesa urbana s'ha fet durant l'any 2021. Aquestes devolucions, les que provenen de peticions del mateix any 2021 i després les que poden provindre de peticions fetes d'anys anteriors, però sempre retornades a l'any 2021. Mira quina casualitat. Estem parlant de la compensació i ara resulta que el Ministeri ja m'està demanant oye, tu, ¿cuánto has devuelto? Por plusvalía.
Bé, clar, fer-ho d'acord a la realitat del que jo he deixat de liquidar o no he liquidat perquè no és subjecte o he retornat, això, per als òrgans de recaptació, ens implicarà molta feina. Perquè si jo tenia 40.000 liquidacions pendentes de fer, per saber realment quin import he perdut, les hauré de liquidar. Imagineu-vos, doncs, això és el que pot ser, no? I si jo tenia 50.000 declaracions de no subjecció i volen saber quin import s'ha deixat d'ingressar, doncs hauré de liquidar aquestes 50.000 liquidacions amb el sistema de càlcul anterior. Seria, a veure, ja veurem tot això com acaba, però sí que és interessant que sapigueu, que tingueu present que s'està plantejant aquesta possibilitat de compensació. I jo crec que igual els tiros van per aquí des del moment que, repeteixo, que ens han demanat durant aquest any el tema aquest de les devolucions que hem realitzat de l'impost durant l'any 2021. Bé, dit això, estem dintre de temps. Ara estaríem amb el... Bueno, podríem iniciar el tema de la... de preguntes, dubtes que tingueu. Jo ara vaig a mirar, a veure, per aquí. En l'apartat de preguntes, bueno, us vaig comentant les que m'han arribat i bé, en tot cas us vaig contestant quina és la meva posició al respecte al que plantegeu. Aquí hi ha una pregunta que em diu: escolta'm, si durant l'any 2018 es va fer una autoliquidació de la plusvàlua i es presenta un recurs sentència i forma fent referència a la sentència del 2017 i l'administració no resol, actualment poden reclamar? A veure, si estem en el règim d'autoliquidació, no hi ha recursos. Ja sabeu, una autoliquidació no és un acte administratiu susceptible de recórrer. Això només ho és les liquidacions. Això com primer, és a dir, què podria fer aquest ciutadà? Aquest ciutadà el que sí que pot fer, evidentment, és: jo he fet una autoliquidació de l'any 2018, hi ha la sentència 59/2017 on diu que és inconstitucional gravar increments que realment no s'han produït, i aleshores, en base d'això, jo presento una sol·licitud de rectificació de l'autoliquidació. Quina és la meva obligació? Evidentment, jo tinc que resoldre aquesta sol·licitud d'autoliquidació. Jo tinc que resoldre. És a dir, ha d'haver un acte administratiu, tinc obligació per llei de resoldre aquesta autoliquidació, aquesta sol·licitud de rectificació, i aleshores, en base a la resolució, tindré oberta o no la via del contenciós administratiu, evidentment. Però, bueno, clar que poden reclamar. Poden reclamar. El que no poden fer és, en actes que es diuen consolidats, perquè no m'han presentat cap paper abans del 26 d'octubre, el que no poden fer és presentar ara una rectificació de l'autoliquidació dient: mira, jo et demano la devolució amb ingressos indeguts, amb interessos de demora, perquè ha estat declarat inconstitucional aquests preceptes i vull que em retornis els diners. Això és el que no podríem fer perquè estem davant d'una situació consolidada. Diu una altra pregunta: des de l'organisme ja estan aplicant la nova llei per sistema? No entenc així. Bueno, a veure, a l'organisme ara, en aquests moments, no estem aplicant la nova llei. I per una senzilla raó, perquè estem finalitzant ara, en concret, en aquests moments, estem finalitzant els aplicatius, la modificació dels aplicatius informàtics per tal d'adequar-los en aquest Real Decret Llei, no? I això ho acabem ara. Per el que tinc entès de les últimes notícies d'aquesta mateixa setmana, pues suposo que a mitjans d'aquest mes sortirem ja a la web perquè es pugui autoliquidar, i el que farem serà també poder ja practicar autoliquidacions assistides en les nostres oficines en presencial, no?
Us comento també, perquè suposo que alguns de vosaltres us trobareu amb el mateix problema. Escolta'm, què fareu en totes les declaracions que s'han presentat a partir del dia 10 de novembre? És a dir, si ara tu m'estàs dient, organisme, que encara no pots fer liquidacions ni autoliquidacions, què faràs en tot el que t'han presentat? Perquè, clar, la gent, una de les coses que nosaltres estaven recomanant a tots els ciutadans és, ei, el fet impossible s'ha realitzat. I com el fet impossible s'ha realitzat, tu tens obligació de presentar la declaració. Aleshores, la gent el que presentava era la declaració. Vale, molt bé. Doncs ara el que ens estem plantejant, que ara ja tenim milers de declaracions presentades, és enviar un escrit a cadascuna d'aquestes persones adreçant-los a la seu electrònica per tal que facin l'autoliquidació a través de la seu electrònica sense imposició de recàrrecs d'extemporaneïtat ni res d'això, evidentment, no? Perquè ja ho vam presentar dins de termini. Això és el que volem fer. Si amb això ens estalviem, jo què sé, el 80% d'autoliquidacions i només queda un 20% de gent que no ho fa, bueno, en aquest 20% no quedarà més remei de practicar una liquidació amb un requeriment previ. Però això és el que, en principi, nosaltres tenim pensat de fer. Una altra pregunta. Diu, la meva qüestió es troba vinculada al fet de liquidar o no el 95% bonificat després de 2 anys en la venda d'un immoble heredat, habitatge habitual de la persona difunta, data del fet imposable abans de la sentència, motiu pel qual no haver de pagar aquest 5%. A veure, aquesta també és una situació que hem de tindre molt clara. Nosaltres, dius, la meva qüestió es diu el fet de liquidar. És a dir, hem de liquidar? Què us dic jo? A veure, aplicant a rajatabla interpretació literal de la sentència i del Real Decret, et dic jo, perdona, no pots liquidar. No pots liquidar. Per una senzilla raó. Perquè el sistema de càlcul ha estat expulsat de l'ordenament jurídic. I el Real Decret, en principi, a no ser que la llei ho modifiqui, no estableix efectes retroactius. Aleshores, quina liquidació faré jo? No puc fer cap, perquè no tinc sistema de càlcul. Penseu, abans us deia, el fet d'expulsar de l'ordenament jurídic una sèrie d'articles, d'una norma, implica que aquests articles no han existit nunca. Aleshores, tu no pots resoldre cap procediment, ja sigui de revisió o sigui de declaració, utilitzant aquests articles. Com aquest fet impossible es va realitzar abans del 26 d'octubre, aquesta persona ni bonificació ni res. És que no li pots fer. No li pots fer la liquidació. A no ser que el dia de demà es donin efectes retroactius. Aquesta és la realitat. O sigui, el terratrèmol de la sentència és aquest. Tenim fets impossibles? No és la pregunta, però té a veure. Imagina't que a mi em demanen una pròrroga de 6 mesos. Això és típic en les herències. I me la van demanar la pròrroga el dia 20 d'octubre. Sí, te prorrogo. Ah, bueno, luego le haré la liquidación. No. No li podràs fer la liquidació. Perquè el fet impossible s'ha realitzat abans del 26 i estem davant d'una situació no consolidada. Una altra pregunta. I si fem el requeriment i no contesten? I quan enviem la liquidació objectiva entra en recurs? Encara poden demanar la liquidació amb la base real? Mireu, això és jurídicament és peliagudo. Hi ha qui considera que és una opció. Això és important remarcar-lo. Hi ha qui considera que el fet de que el subjecte passiu pugui decidir sistema real o sistema objectiu és una opció. I si us mireu a l'article 119.3 de la Llei General Tributària, quan hi ha opcions que poden escollir els contribuents, l'exemple típic és el de la renta, declaració conjunta o no, una vegada que tu ho demanes, només pots rectificar-ho dintre del termini que tens per presentar la declaració. Teòricament, això amb la plusvàlua serien aquests 30 dies. Si jo ho demano avui i estic dintre dels 30 dies, ho podria rectificar.
fuera de aquest termini ja no puedo sol·licitar la rectificació. Mireu, jo no estic d'acord en aquesta postura. Jo no crec que sigui una opció. Jo no crec que sigui d'aplicació l'article 119.3. A veure, és una opinió particular meva, eh? Jo no crec que sigui d'aplicació perquè realment el subjecte passiu no té una opció. El subjecte passiu té només la possibilitat, la clàusula de salvaguarda, que quan la base imposable real sigui inferior a l'objectiva, aleshores jo ho puc sol·licitar. Per mi això no és una opció. O podríem dir que és una opció condicionada, però no és una opció pura, que jo puedo escoger uno o l'altre, uno o l'altre. No, tu no puedes escoger uno o l'altre. Un supòsit que s'ha plantejat. Imagineu-se que l'adquisició d'un immoble és en tres períodes diferents. Vaig adquirir el 50, després el 25, el 25 i després m'ho venc. Escolta'm, el contribuent podria demanar per a la primera adquisició en el sistema de càlcul real, per a la segunda l'objectiu i per a la tercera el real de nuevo? No. És un únic hecho imponible. I només pots demanar o una cosa o l'altra. I sempre que ens constati, sempre que es constati que la real és inferior. Aleshores, evidentment, com jo entenc que no és una opció, a on aniríem? Aniríem al règim de la reclamació, al règim normal i corrent que regula l'article 14 del text reforç de la llei d'hisendes locals, el recurs de reposició en el termini d'un mes. Si aquest senyor, per mi, en el termini d'un mes no ho presenta, jo donaria la liquidació per ferma i consentida i tiraria endavant. Però us deia abans, ojo, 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 i suposo que això ho acabarà clarificant la jurisprudència, què passaria si una persona al cap d'un any me diu: perdona, tu no has tingut en compte la capacitat econòmica meva real perquè ho vas fer amb l'objectiu, en el sistema objectiu, i jo realment, realment, el meu increment va ser inferior. Jo, evidentment, intentaré defensar, perdoni, jo a vostè li vaig fer un requeriment, vostè no em va contestar, li vaig notificar l'objectiva, vostè no va presentar el recurs de reposició, jo entenc que estem davant d'un acte ferm i consentit, seguretat jurídica, papapí, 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 i se lo desestimaré. Bueno, ja veremos què passa en els tribunals. Però jo, en definitiva, contestant aquesta pregunta, jo li donaria el termini de recórrer i entendria que en aquest termini del recurs de reposició és on podria al·legar que el sistema de càlcul sigui diferent. Què més? Evidentment, dius, escolta'm, si li enviem un requeriment, home, si li enviem un requeriment, en quin termini hauria de contestar? Escolta'm, jo li donaria el termini de 10 dies. Qualsevol al·legació, doncs el mateix, un termini de 10 dies. I si en 10 dies no contesta, entiendo que voy a la objetiva. Ostres, esto es muy fuerte de decir, ¿eh? Esto no lo dice la norma. No, no ho diu la norma. Però abans, si no m'equivoco, us he comentat que jo entenc que això s'ha de fer constar en les ordenances fiscals dels ajuntaments. S'ha de fer constar en l'ordenança fiscal de l'Ajuntament. Nosaltres ara hem de fer una modificació de l'ordenança precisament fent constar això, que en el supòsit que es faci un requeriment, el termini per contestar seria de 10 mesos, de 10 dies, i si en aquest termini no es contesta, evidentment entendrem que s'ha d'aplicar el sistema objectiu, que és el que li correspon a l'administració. En relació a escollir el mètode de càlcul, a l'esborrany de nostra ordenança establim que un cop escollit el mètode de càlcul de la base imposable, ja sigui express o presumptament, aquest no es podrà modificar. Així evitem la puja de recursos. Va bé, perfecte. Em sembla molt bé. Una altra cosa, repeteixo, una altra cosa és que un tribunal estigui d'acord amb això o no. Nosaltres ho hem de defensar, evidentment que ho hem de defensar jurídicament, perquè és que si no, imagineu-se, no? Jo estic amb una plusvàlua, li he fet el sistema de càlcul objectiu, li he donat un termini per reclamar. Li dic en l'ordenança el requeriment, li dono 10 dies, i si no, entendrem que anem a l'objectiva, que és el que marca la llei. Bom, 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 li estic fent un embarg i no sé què, i en pleno proceso de embargo me salta diciendo que, oiga, que esto no está bien. Bé, doncs, evidentment ho hem de defensar. Si s'aprovés la retroactivitat i nosaltres haguéssim resolt un recurs en el sentit de no liquidar, es podria revisar la resolució del recurs o és no millor resoldre l'espera de la nova llei? Això ja us he contestat. Jo no me meteria en berenjenales. Jo no me meteria en berenjenales. És a dir, si ja, clar,
dictar una resolució administrativa i després què? Què faràs? Procediment de lesivitat? Què faríem si jo com a administració t'estic retornant? Home, jo el que faria, per no entrar en berenjenales, és precisament esperar-me a que surti el projecte de llei, perquè estic convençut que feina en tenim. Que feina en tenim. Penseu que, en definitiva, el ciutadà sempre té oberta la via del contenciós, no? Per al silenci negatiu. No, però el ciutadà és igual que se'n baixi el contenciós. I si no se'n va el contenciós, escolta, ja li resoldré el recurs dintre de 3 mesos. Jo seria partidari d'esperar. Llavors, puc enviar una proposta de liquidació, base objectiva, en període d'al·legacions, i si no diu res ja estaria liquidació definitiva? Seria millor així per evitar recursos? A veure, tu el que estàs plantejant, Verònica, realment és el que diu la llei. Les propostes de liquidació es fan amb aquells supòsits on tu agafes com a dades les que no t'ha aportat el contribuent. O sigui, això ho hem de tenir en clar. Realment, en aquests casos és quan es fa una proposta de liquidació. Fora d'aquests casos, el que fem són sempre liquidacions provisionals. Però bé, dit això, perquè potser realment no correspondria fer una liquidació, una proposta. Però dit això, imagina't que tens la gran sort de poder fer això, aquest tràmit, que és engorrós. Home, així t'evites, evidentment, un fotimer de reclamacions futures. Si jo li notifico al contribuent una proposta de liquidació amb el termini d'al·legacions de 10 dies, amb la normativa que li estic explicant que la liquidació, aquesta proposta, s'ha fet en base al sistema objectiu que és el que marca per l'administració dels articles 107.1 al 107.4 del text refós, per tal que vostè presenti les al·legacions que estigui convenient en aquells supòsits, això explica-li perquè si no el contribuent es perdrà, en aquells supòsits on l'increment real del valor pot ser inferior, si no em diu el contrari, s'aplicaria aquesta a l'objectiva i després li contestaré i si no m'ha presentat al·legacions li contestaré com a definitiva i si m'ha presentat al·legacions, doncs probablement si em presenta al·legacions el que hauré de fer serà el sistema de càlcul real. Però sí, evidentment, aquest sistema, que és més engorrós, és el millor, perquè t'evites reclamacions. Clar, això pensa que ajuntaments molt grans o organismes, clar, nosaltres hi fotem unes 70-80 mil liquidacions a l'any, si a sobre hem de fer això, apaga i vamonos. Perdoneu. Si tinc la propietat del 100% d'un immoble, 50% per excisió i 50% d'herència, es podria aplicar la base real per una part i l'objectiva per una altra? No. És un únic fet imposable. A veure, jo us dic que no. Jo sé, perquè ho he escoltat en altres foros, que hi ha gent que considera que podria fer-ho de les dues maneres. No sé d'on s'ho treuen. No sé d'on s'ho treuen, perquè estem davant d'un únic fet imposable. El fet imposable quan és? La data de meritament de la venda. El que passa és que jo he adquirit en 2 períodes diferents. Bé, doncs nosaltres entenem que s'ha d'aplicar o a l'objectiu o al real, però per a tot el hecho imponible. És el tanto, és la nostra posició. No vol dir que aquesta posició sigui la veritat mundial, no, ni mucho menos. O sigui, l'organisme de gestió tributària de la Diputació de Barcelona també s'equivoca, com no podia ser d'una altra manera, però és la nostra posició. Què més? Cada any haurà d'aprovar-se l'ordenança de plusvàlua per adaptar-la a efectivament. A efectivament. Això és el que us comentava. A veure, aquest any, ara, és necessari i imprescindible, perquè la llei marca 6 mesos. A partir de l'any que ve, si no la modifiques, s'aplicarien els màxims legals. Ara bé, jo soc partidari, entenc que jo soc partidari de... Perdoneu-me perquè estava... Ara m'ha sortit un missatge de no compartir la pantalla. Vale. Jo soc partidari, en definitiva, de que els ajuntaments... Escolteu-me... Modifiqueu les ordenances i les adequeu
els tipus màxims establerts per llei. Més que res perquè, a veure, són els màxims. Qui em diuen a mi que jo pugui posar un coeficient inferior? Jo seria partidari, evidentment, a partir d'ara, d'anar més al tanto amb la plusvalor i modificar-la cada any. Si tenia una reclamació presentada en termini abans del 26 d'octubre contra una liquidació i alega manca d'increment en base a la sentència 59, però en aquest cas no tenia raó per incloure les despeses de construcció i resulta que el decret de desestimat el van signar el mateix dia 26, a hores d'ara tenim paralitzada la notificació de la desestimació. Què s'hauria de fer en aquest cas? Bé, això ja són aquests temes de microcirurgia jurídica. A veure, partim del fet de que tenim una liquidació, és una liquidació, efectuada abans del 26 d'octubre, és a dir, efectuada en base, a una base imposable, que ha estat declarada inconstitucional. Com és un document, una reclamació, que ha estat presentada abans del 26 d'octubre, estem davant d'una situació no consolidada d'acord amb la sentència 182-2021. Situació no consolidada. Aquesta situació no consolidada, a senso contrari de la interpretació de la sentència, què implica? Que totes aquestes situacions no consolidades, jo, a l'hora de resoldre, no puc utilitzar la normativa que ha estat expulsada. Si jo, a l'hora de resoldre, no puc utilitzar la normativa que ha estat expulsada de l'ordenament jurídic, no puc resoldre aquesta reclamació, perquè no puc calcular la base imposable. I si no puc calcular la base imposable, estic en una situació no consolidada, he d'anul·lar la liquidació i he de retornar si és que hagin pagat. Em dius, no, és que està pagada. Ai, perdó, està resolta el dia 26, però no l'he notificat. És igual. És igual. Serà posterior al 26 d'octubre. No puc aplicar-ho. No puc aplicar-ho. Ostres, si l'hagués notificat el dia 25, efectivament, si l'haguessin notificat el dia 25 i fins i tot si jo fos l'advocat del contribuent, intentaria demostrar que els efectes d'aquesta resolució són a la data de la notificació i com me has notificado con posterioridad a fecha 26 d'octubre, no tiene validez. O sea que, en definitiva, no. No pots liquidar, no pots resoldre i t'has d'esperar a veure què passa amb el projecte de llei. Llavors, totes les herències en data de defunció sigui anterior al 26 d'octubre també es perdran, evidentment. Evidentment. Tots els fets imposables, ja sean ampliaciones de capitales, ja sean compraventas normales y corrientes, ja sean ventas de mitades indivisas, ja sean herencias, todo lo que es anterior al 26 d'octubre, senyors i senyores, ho podem perdre. Segons el fonament jurídic 6è de la sentència, no són susceptibles de revisió les obligacions tributàries meritades de decidir-se en sentència ferma. Entenc que s'ha de referir a liquidacions o, com a mínim, a actes administratius, ja que una obligació tributària per se no pot ser objecte de rebut. Efectivament, això és redacció de la sentència. Obligació tributària no, estem parlant de liquidacions, evidentment, o actes fermes, consentits, etc. Vol dir això que la sentència no refereix a les situacions meritades no liquidades? Bueno, esto es rizar mucho el rizo. Es rizar mucho el rizo. El que s'està plantejant no és això. O sea, el que s'està plantejant, per exemple, amb això que us deia del TSJ, no? Mucho esfuerzo argumental, però no. El que es planteja en definitiva què és? Mireu, tots els fets imposables, tots, absolutament tots els fets imposables que no han estat liquidats no es poden liquidar ara. Aquesta és la realitat. Diu, vol dir que la sentència no referirà a situacions meritades i no liquidades? No. Perquè, a veure, meritat i no liquidat, què són? Fets imposables que han estat realitzats, no? Sigui el supòsit que sigui.
Evidentment, tots aquests fets imposables que han estat liquidats i no realitzats són situacions no susceptibles de revisió? No. Són situacions no consolidades. Per què? Perquè encara no he dictat l'acte administratiu. És a dir, jo tinc un fet imposable que jo ara, en una situació normal i corrent, ara què faríem? Imaginem-se, que el Real Decret tingués efectes retroactius. Jo què faria? Doncs ara jo agafaria una compra-venta de setembre de l'any 2020 que no van declarar en règim d'autoliquidació, li fotaria la corresponent sanció amb un altre procediment paral·lel i li liquidaria d'acord amb el Real Decret 26-2021 o el projecte de llei que en el seu moment s'aprovi. Punto. Ya lo tengo resuelto. Però, clar, com això no ho puc fer, no puc liquidar. I, evidentment, doncs clar, totes aquestes situacions meritades, no liquidades, doncs es veuen afectades perquè són situacions no consolidades, perquè no s'ha practicat el fet. El gravamen no s'aplica, no es calcula perquè no ho puc fer-ho. Punt. Per això jo entenc que no es pot fer. I és el que, torno a repetir, el 99,9% de la gent és el que opina. I és el que els tribunals ens estan dient. En el cas de liquidacions impugnades judicialment i que no havien adquirit fermesa administrativa en el seu moment, quina estratègia està seguint la Diputació de Barcelona? La qüestió és que d'ofici els jutjats ens estan donant audiència a les parts perquè manifestem el que considerem sobre la sentència del Tribunal Constitucional. Nosaltres hem procedit a efectuar algun assentiment, però tinc dubtes de la vista. Bueno, a veure, això ja en tenim casos. El que estan fent els tribunals, tal com dius, és que ens donen... Clar, s'estan plantejant qüestions que en el seu moment no es van plantejar en via administrativa, com és la sentència del Tribunal Constitucional 182, per la senzilla raó de que quan aquest senyor va presentar el recurs no sabia, perquè no tenia una bola de cristal per a saber que se dictaria la sentència, i ara es planteja. I ens donen termini d'al·legacions a l'organisme perquè presentem el que nosaltres creiem oportú. Què és el que estem fent? El que us he dit. En aquest termini d'al·legacions nosaltres presentem. Primer, intentem dir que això no és el que es va plantejar en la demanda inicial. D'això passen els tribunals, l'article, no sé si és el 39 de la llei de jurisdicció contenciosa o el 32, passen i diem subsidiàriament doncs que i li posem tota la retaïla aquesta que us he dit de fonamentació del 31 de la Constitució espanyola, de que el fet imposable s'ha realitzat, de que hi ha una obligació tributària, de que entenem que s'hauria d'aplicar amb efectes retroactius anul·lant tal, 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 i el que us deia, no? El TSJ. Reconociendo su esfuerzo argumental, no compartimos sus conclusiones. Això és el que ara, en aquests moments, ens està passant, Al considerar-se consolidades les liquidacions i autoliquidacions anteriors al 26 d'octubre, els recursos interposats després de la sentència s'han de desestimar o inadmetre. A veure, si estem davant d'una liquidació, ja ha transcorregut el termini per impugnar, evidentment hem d'inadmetre per extemporani. Això no vol dir que tu, a part d'inadmetre, nosaltres a vegades ho fem constar, diem, bueno, i perquè quede més clar, pense que la sentència dice tal, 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 punto, però inadmetem per extemporaneitat. En el tema de les autoliquidacions, no poden presentar un recurs. Repeteixo, no és un acte administratiu, és un acte que ha dictat, que ha fet el mateix ciutadà. En el tema de les autoliquidacions, el que han de fer és presentar una sol·licitud de rectificació. Bé, bueno, oye, mira, ¿sabes qué? El papel lo voy a considerar como una solicitud de rectificació. Bueno, pues aleshores nosaltres el que li haurem de dir en aquesta és exactament el mateix. Dic, escolti'm, no es pot practicar la rectificació d'aquesta autoliquidació perquè és una situació consolidada d'acord amb la sentència 182/2021. De la misma manera que las posibles compensaciones del Estado a los ayuntamientos por las pérdidas de recaudación de plusvalía con las nuevas fórmulas de cálculo, ¿se ha planteado o tenido en cuenta
la responsabilidad patrimonial del Estado legislador por los intereses de demora pagados en las devoluciones que llevamos años realizando. Efectivament, això ha sorgit a més d'un d'aquests foros que s'ha parlat, però ha sorgit de la següent manera. Entenem que si algú demana, un ciutadà demana responsabilitat patrimonial, ho ha de demanar a l'Estat, no a l'Ajuntament. Ara bé, hem de ser conscients que guanyar una responsabilitat patrimonial amb un supòsit com aquest serà de pel·lícula. Serà de pel·lícula. Perquè, veure, això ho estic plantejant des d'un punt de vista de ciutadà. Tu, suposo, la persona que m'ho pregunta, igual suposo que el que està dient és que la responsabilitat la demani a l'Ajuntament en contra de l'Estat. Crec entendre per la pregunta que se'm fa. I en aquest aspecte t'he de dir que no. Això no ha sortit en cap foro, el tema de demanar responsabilitat patrimonial a l'Estat, però demanada per la pròpia administració en aquells supòsits de que no haguessin compensacions. Jo crec que una compensació haurà d'existir. És que una altra situació no es pot plantejar. No es pot plantejar per als diners que deixen de percebre els ajuntaments. Forçosament, crec jo que forçosament ha d'anar per una compensació, perquè és que si no, apaga i vámonos en la quantitat de serveis que presten els ajuntaments i resulta que, mira, anem retallant ingressos. Si hi ha una escritura i hi ha 10 finques, són 10 fets imposables. Per tant, podria de servir el mètode objectiu real perquè li siguin... Evidentment, sí, senyora. Sí, sí, Verònica, tens tota la raó. En aquest cas, evidentment que ho podria plantejar perquè són fets imposables completament diferents. Teniu algun document que estimi, en termes generals, el menor ingrés derivat de la Real Decret? No, no. Això són ajuntaments que ens ho han demanat. Nosaltres tenim una seu, tenim una comunitat virtual a través de la qual doncs, bueno, se'ns fan consultes o a vegades a través dels nostres caps d'unitat que hi ha per al territori. Això s'ha plantejat. Nosaltres en aquests moments no tenim cap informe fet on es pugui acreditar aquesta manca d'ingressos. I això, a veure, és normal. Per saber jo si hi ha una manca d'ingressos, com ho he de fer? O bé agafo totes les liquidacions anteriors i començo a fer números, en les quals moltes no podré fer-los perquè igual em falta el títol inicial d'adquisició. I una altra possibilitat és la que ens podem plantejar nosaltres, que és, a partir d'ara, el nostre sistema informàtic faci el càlcul de la plusvàlua en base del sistema anterior i de l'actual. Aleshores sí que podríem arribar a una conclusió més real del que s'està perdent. Però repeteixo, entre aquest 20 i aquest 35% és el que a nivell general tothom està parlant. A veure, en el tema de les herències, el càlcul real és que, clar, això és efectes de la declaració que s'hagi efectuat a efectes de l'impost de successions i de donacions. En aquí són dades concretes. Escolta'm, és el que figura amb la declaració de successions. Aquí sí que no hi ha cap altre sistema de càlcul. Aquí és el que hi ha amb la norma, és el que diu la norma, i aquí sí que no podrem aplicar, perquè, evidentment, quina escritura hi ha de compra-venta o de venda? No hi ha ninguna. El que hi ha és una declaració de l'impost de successions on hi ha un import que ja s'està dient que tenen aquests immobles. És a dir, real, en aquí jo no ho veig que sigui factible. Queda clar que en un recurs presentat abans del 26 d'octubre contra una liquidació ferma s'ha d'inadmetre per extemporània. Un recurs presentat abans del 26... Exacte, sí. S'ha d'inadmetre per extemporània. Molt bé. Però si contra aquesta liquidació ferma el que es va presentar abans del 26 era una sol·licitud de devolució instant la revisió mitjançant un procediment especial de revisió, revisió d'actes nuls i tal, tal, s'hauria d'estimar en qualsevol cas? Home, jo aquí ho defensaria. Ja sabeu que els procediments especials de revisió són taxats. Jo aquí el que defensaria és no admetre aquest recurs especial de revisió, però en base del que estableix la llei general tributària.
per tal de no arribar en aquesta situació que tu mateix planteixes de dir, ostres, a veure si al final resulta que per això le tindré que devolver. No, jo desestimaria. Si ens arriba un recurs sobre una liquidació... Mira, perdoneu, ara que dic això, em recordo perquè en una sessió de treball va una persona que, bueno, amb molta gràcia em va preguntar, escolta'm, oye, jo estic en una administració i resulta que el dia 20 d'octubre vaig rebre un paper que em deien que sou una colla de fills de no sé què i no penso pagar la plusvalia i adiós muy buenas y esto es un robo y tal. ¿Esto es un recurso? Vamos a ver. És cert que estem dient que si hi ha una reclamació abans del 26 d'octubre estem davant d'actes no consolidats. Perdoneu-me, a mi un tio que m'envia aquest paper, jo evidentment no consolidaré, o sigui, no consideraré que això és una reclamació administrativa, evidentment li desestimaré i si vol que se'n baixi el contenciós. Aquest cas, aquest i altres, està clar que no entraré en aquest joc. Si ens arriba un recurs sobre liquidació que hi ha aplicat un recàrrec que no corresponia, s'hauria de retornar el 100% de l'import o el tant per cent del recàrrec? A veure, això també són suposicions que s'han anat plantejant en sessions. Jo aquí intentaria defensar que no s'està posant, o sigui, no s'està reclamant contra la liquidació. El que s'està reclamant és contra un recàrrec d'extemporaneïtat o un recàrrec de constrenyiment i tal. Aleshores, jo el que sí que entraria a valorar única i exclusivament és el que ens presenta en la reclamació, el recàrrec. I, per tant, no li donaria, o sigui, no anul·laria la liquidació i retornaria. Nosaltres treballem en règim de liquidacions d'ingrés directe, per tant, liquidem amb el sistema objectiu, sempre que el ciutadà no digui el contrari. Però què passaria si un ciutadà sol·licita la real i resulta que la quota real és superior a la quota objectiva? Per capacitat econòmica es podria considerar confiscatori? Què hauríem de fer? No. A veure, tu m'estàs dient, oiga, aplíqueme la real perquè és inferior. Jo te la demano que apliquis la real perquè és inferior. I resulta que no, t'has equivocat amb els números i resulta que l'objectiva és inferior a la real. Clar, us he dit que el sistema de càlcul estàndard, el normal, és a l'objectiu. A l'altre només s'ha d'utilitzar quan es constati que efectivament ha hagut un increment inferior a la base objectiva. Bueno, tu em dius, bueno, però és que ara ell, com s'ha equivocat, resulta que la real és superior i per el principi de capacitat econòmica tindria que tributar per la real. A veure, això no es diu a cap lloc. Jo, el meu sistema de càlcul és aquest. Una altra cosa és que tu, que ja seria iniciar un procediment de comprovació, diguis, a veure, hem dit que el valor cadastral o aquell que pugui comprovar l'administració, o aquell que es pugui comprovar l'administració. Clar, això només es fa en els procediments de reals, eh? No es fa en els procediments d'objectiva, perquè l'objectiva és un import, que és l'import del valor cadastral multiplicat per el coeficient que li correspon. Jo no tinc molt clar que això que estàs plantejant es pogués fer. No ho tinc molt clar. Creus, perdoneu-me, però m'estic passant de temps. A veure, jo continuo parlant. Evidentment, els que us desconnecteu. I si de l'escola s'ha de tallar, es talla, eh? Però jo continuo parlant. Creus que podríem argumentar les operacions a títol onerós en les quals el preu de transmissió sigui inferior al de l'adquisició i que el motiu real sigui que el comprador paga una part de l'immoble en caix? Bueno, el mateix que abans. A veure, nosaltres tenim procediments.
de comprovació dels valors declarats. I es pot fer. El que ara hem de tenir molt clar és que el sistema de càlcul és senzill. És o bé el valor cadastral o bé el que figuri en els títols. Escolta'm, el que figura en els títols pues, està falsejat, evidentment. Però bueno, també ens diu la norma que nosaltres podem iniciar procediments de comprovació per intentar pues, determinar que aquest valor no és correcte. I si això és així, aleshores aplicar els valors reals. Sí, es pot fer. Això ho farem. Bueno, això és com tota la vida. Depèn de la feina que tingui. I depèn dels supòsits que se m'estigui plantejant. Amb ampliacions de capital que es valoren els immobles i es diu que no sé què, no sé quantos, o en les herències, no? Yo lo adquirí por herencia, ahora también lo he adquirido por herencia, en aquella herencia se declaró que valía 100.000 y ahora digo yo que vale 90.000. Ah, mira, mira qué bien. Bueno, procediments de comprovació, per això estan. Ja dic, una altra cosa és que realment tinguem temps i capacitat per a fer-ho. Aquesta d'aquí no sé el que vol dir. L'alcalde responsable de l'àrea d'Hisenda proposa l'adopció dels següents acords. Pues no ho sé. Molt bé. Podem comprovar i al·legar que el valor presentat segons una escritura no és vàlid, ja que és inferior als nous valors de referència? No. A veure, una cosa és valores comprobados por otra administración. Una altra cosa és el valor de referència. A veure, el valor de referència és un valor de referència de mercat que s'ha inventat el cadastre i que amb la norma no estableix que el valor de referència sigui vàlid a efectes de determinar l'increment d'una plusvàlua. No. Repeteixo, és molt senzill. És el que figura en la escritura pública. Punto. Mireu, perquè això potser és que no ho he dit clar. I diu... A veure, los ayuntamientos quedan facultados para establecer el sistema de autoliquidación. Pam, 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 pam. Vale. Digo, respecto de dichas autoliquidaciones, sin perjuicio de las facultades de comprobación de los valores declarados, facultades de comprobación de los valores declarados, que això ho podem fer, o el sujeto pasivo a los efectos del dispuesto en el 104.5 y en el 107.5, que es aquest, la base real, digo, respectivamente, el ayuntamiento correspondiente solo podrá comprobar que se han efectuado mediante la aplicación correcta de las normas reguladoras del impuesto sin que puedan atribuirse valores, bases o cuotas diferentes a las resultantes de tales normas. La norma ens diu que hem d'aplicar escritura de compraventa inicial, final. Que el valor de referència és otro, no sirve. Aquesta és la realitat. No serveix. A no ser que sigui un procediment de comprovació practicat per una altra administració. Per tenir aquest valor de l'impost de successions i donacions, no ho sé. Queda aquí. No veig la pregunta. Per tenir aquest valor ara, ho podem demanar al subjecte passiu o conveni? Evidentment. Evidentment. Vosaltres podeu demanar-lo al subjecte passiu. Una altra cosa que ens ho faciliti. Ara, el que podem explotar és el que ara tenim a l'abast, que és aquest conveni a l'ATC. Perquè amb aquest conveni amb l'ATC, aquesta informació ens la facilitaran. Bueno, pues yo para esto, encantado de la vida. Tenim un cas d'una liquidació que no es va aplicar una bonificació per parentiu per herència. Va entrar un recurs per un dia fora de termini. Però tenen raó, no van aplicar la bonificació. Si jo ara li inadmeto per extemporani, poden al·legar alguna cosa o buscar una altra via per reclamar. Realment no van aplicar la bonificació per parentiu. Vaya, hombre, esto es un cargo de conciencia, ¿eh? Que sí, Verónica, es un cargo de conciencia. És a dir, sé que té raó. El que passa és que com ho puc resoldre? A veure, jo ara et diré una cosa que no te l'hauria de dir. I si... No, el fotut és que s'està gravant. Bé, anem a veure. Si tu resols com benefici fiscal,
i li estimes el benefici fiscal i no entres en el tema de la liquidació, li podries fer una devolució parcial per aquest import del benefici fiscal. A veure si així tenim prou. Si el que fas és donar de baixa la liquidació perquè no contempla el benefici fiscal i practica una de nova, aleshores no pots fer-ho. No pots fer-ho perquè no tens sistema de càlcul. Això ho explico perquè aquí depèn molt de com fan la gestió els ajuntaments dels seus beneficis fiscals. Hi ha ajuntaments i organismes que agafen, quan s'equivoquen, anul·len el rebut o la liquidació i practiquen una de nova. Hi ha organismes i ajuntaments que el que fan és una baixa parcial per l'import de la bonificació. Si fas aquest supòsit segon i no entres en el tema de la liquidació, doncs, bueno, li podries donar raó amb ell. Ara bé, te l'ha presentat en un dia fora de termini. Si jo fos, pues, no sé, el secretari de l'Ajuntament o l'interventor, jo diria és extemporàneo, encara que sigui per un dia. Això ho feu. A veure, nosaltres som rigorosos en l'aplicació de la llei. Nosaltres, si un recurs és extemporani. Ho sento molt, perjudiqui o no perjudiqui el ciutadà. Perquè és que si entrem a valorar que si per un dia sí, per un dia no, què passarà el dia que te'l presentin dos dies fora de termini? Ostres, per dos dies. Entonces, ¿qué haremos? ¿Dos dies sí i tres no? Jo, de veritat, no em complicaria i si és extemporani, extemporani. I n'admetre a tràmit. Podem liquidar els recàrrecs d'extemporaneïtat per fets imposables anteriors al 26 d'octubre, quan sigui el cas? Bueno, a veure, nosaltres això amb l'organisme no ens ho hem plantejat perquè nosaltres liquidem els recàrrecs d'extemporaneïtat junt amb la liquidació o amb l'autoliquidació, millor dit. Però sí que hi ha administracions que això no ho fan. Per exemple, l'Agència Tributària Estatal, jo vaig estar treballant per allà una temporada, però això no ho feien. Igual com el recàrrec el liquidaven a part i no sé quantes històries, els interessos de demora, feien altres històries. Bé, anem a veure. El recàrrec d'extemporaneïtat és com a conseqüència d'una manca de declaració en termini, però l'ha fet. Aquest recàrrec d'extemporaneïtat es basa en què? Per establir aquest recàrrec has de saber quina és la base liquidable. Tu saps quina és la base liquidable? Pregunto. No, perquè no la puc calcular. Bueno, però jo sé com se calculava. Bueno, tu saps com se calculava, però ara ja no la pots calcular. Aleshores, com determinaràs el recàrrec d'extemporaneïtat? Bueno, és un 15%, és un 5%, és un 10%, és un no sé què. Per als dies. Jo no ho veig gens clar, eh? De veritat que jo no ho veig gens clar. Jo entenc que no. Jo entenc que no es pot fer. Ara esteu preguntant el recàrrec. Jo us explico. I sancions? És el mateix. Què ha passat en aquest supòsit que no han declarat? Jo he fet una liquidació. A més, he iniciat un procediment sancionador. Resulta que em van presentar qualsevol xorrada contra la liquidació. Què faig amb els procediments sancionadors? Els hauré d'aturar tots, absolutament tots. Els hauré d'aturar. A veure, i els procediments sancionadors contra situacions consolidades? Al tant, tu, en aquestes no hi ha cap problema. Però si estem davant d'una situació no consolidada i hi ha un procediment sancionador, evidentment, que haurem d'aturar aquest procediment. Si quan es va adquirir únicament hi havia sòl i en el moment de la transmissió hi ha sòl i construcció, també s'aplicaria la proporció que representa no. Molt bé aquesta pregunta. Molt bé, Maria José. Molt bé, perquè això no ho he explicat. Evidentment, si quan jo vaig comprar era un sòl, només terreny, i quan he venut és terreny i construcció, evidentment, la proporció del valor del sòl en referit al valor cadastral total l'haurem d'aplicar única i exclusivament amb l'escritura final, la de venda, perquè la inicial era sòl només.
El valor de referència has dit que no val, però si tenim un informe tècnic de l'evolució de preus de mercat, sí que el podríem fer servir. A veure, repeteixo. Llegeixo la norma un altre cop. Diu... ¿Dónde lo pone? Diu... El ayuntamiento correspondiente solo podrá comprobar que se han efectuado mediante la aplicación correcta de las normas reguladoras del impuesto, sin que puedan atribuirse valores, bases o cuotas diferentes. Para mí la norma es muy clara. La norma del impuesto establece que son el valor, que figuran en els títols d'adquisició i de venda. No puc aplicar cap altra norma, a no ser que hi hagi un procediment de verificació que hagi efectuat una altra administració. Repeteixo, no puc. El preu de referència de mercat és un preu de referència que s'estableix per què? Efectes de l'impost de transmissions, efectes de l'impost de successions, etc. Però no afecta el valor cadastral. El preu de referència de mercat, malgrat que l'hagi establert el cadastre, no té res a veure amb el valor cadastral. Són coses diferents. Menuda tonteria, evidentment. Probablement el que hauríem de fer és que al futur el valor cadastral desaparezca com a tal i el valor de referència sea el que té de constar com valor de cadastral, que sigui el mateix. Però ara, de moment, això no és així i no ho podem aplicar. La norma tributària que afecta la plusvàlua parla del valor cadastral del sòl o els preus dels títols. No d'altra cosa. Bones. I en supòsits d'adjudicació judicials, on els bancs aleguen decrement, també han d'anar a una comprovació de valors per poder liquidar? No. Per què hem d'anar a una comprovació de valors? Si aleguen que hi ha decrement, ho han d'acreditar. Això tant abans en la sentència 59-2017 com ara. Ho han d'acreditar. I han de presentar la documentació en què es pugui acreditar aquests valors, aquest manca d'increment. Si ho poden acreditar, pues, muy bien. Me lo creo. Bueno, estem en les mateixes, com sempre. Em crec que han perdut diners perquè se l'han adjudicat per 60% del valor de la subhasta. Bueno, això ja és una decisió de cadascú. Si m'ho he de creure o no m'ho he de creure. Evidentment, si a mi em diuen que l'adquisició inicial, imaginem-se, no?, d'aquest immoble, va ser per 300.000 euros i ara resulta que me l'ha adjudicat jo banc per el 60% del tipus de subhasta, que resulta que era l'import de la hipoteca, no sé què, no sé quantos, i estos són 220, i se l'han adjudicado per 220, pues, escolta'm, ¿lo he de comprovar? Jo particularment no ho faria. He vist... Bueno, hi ha unes mans aixecades de Marc García López, Yasmina Palau i Olga Buxeres. No sé si voleu, si volíeu fer preguntes. No sé si podeu activar. Podeu activar el micro? Bueno, no sé. No, me sembla que no es pot fer. A veure. Bueno, ara estic mirant el xat. Amb el xat, pues... Pues bueno, no trobo preguntes. Efectivament, el vídeo de la jornada, tal com ha comentat el company de l'escola i la documentació estarà disponible en breu. I me sembla que, bueno, que ja està. Bueno, dit això, donar-vos les gràcies. M'hagués agradat que haguéssim pogut parlar també amb preguntes així
de viva vot, no? Però bueno, el sistema és aquest, em sembla bé. No sé si us he pogut ajudar molt o poc. Jo espero que alguna cosa així ho tret clar de tot aquest tema i de la situació actual. Sé que la conclusió al final és, bueno, la situació actual encara no la tenim molt clara perquè no sabem encara com acabarà el projecte de llei. Soc conscient, això tots hem de ser conscient. Jo us heu donat, a veure, el que entenc que hem de fer, que és no córrer, esperant-se una miqueta a veure què passa amb el projecte de llei, anar resolent tot allò que és estimatori, anar resolent tot allò que s'ha d'inadmetre a tràmit i esperant-se una miqueta, i esperant-se una miqueta. I si el dia de demà, malauradament, pues, no hi ha efectes retroactius i no podem liquidar el que se'ns ha quedat pendent i hem de retornar tots aquests recursos que ens han anat presentant, pues, mireu, mala sort. Intentarem que el govern, pues, cara als ajuntaments, pugui establir una compensació. El que comentava un company, bueno, responsabilitat patrimonial contra l'Estat, ja us he de dir que jo ni he estat, això no s'ha plantejat, tot al contrari, eren els advocats, havien, en foros d'aquests havien advocats defensant els interessos d'hipotètics clients que deien, bueno, vamos a presentar reclamaciones, recursos, vamos a pedir responsabilidad patrimonial del ayuntamiento, responsabilidad patrimonial del Estado, nos vamos a ir al Tribunal Europeo de Derechos Humanos porque aquí hay una inculcación del principio d'aquest, de confianza legítima, papapim, papapam, papapam, això, però de tercers, no pas per part de l'administració. Bueno, però en definitiva, això és el que hi ha. Us desitjo tot el millor, sobretot molta salut, que és el que ens convé a tots. Jo, com no sé si ho he pogut detectar, estic bastant encostipat i estic preocupat perquè no sé si estic encostipat o tinc la Covid, però bueno, és el que hi ha. I ja sabeu on estic, així que, bueno, a l'Organisme de Justícia Tributària, si hi ha algun dubte, pues, bueno, no tingueu cap problema en trucar-me o que us puc atendre en tot allò que pugui fer. Moltes gràcies a tots i fins la propera.